Ei, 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 família, com esteu? Benvinguts un dia més eh, aquí a la Grada Ràdio, programa que parla de, o intenta, de l'actualitat del Real Club Deportiu Espanyol. La veritat és que avui ja som a dijous, eh, està acabant la setmana, hem parlat poc de l'Alcorcor, avui començarem a parlar una miqueta, hem parlat una mica doncs, de, de com està l'ambient, eh, del tema Ramis, del tema Ramis us tinc que ensenyar un document que us vais a quedar eh, bastant sorprendidos, després us ho ensenyaré però, però no hem parlat molt de, del rival, no? d'aquest rival que, doncs, eh, per bé que no és... És un dels pitjors equips a casa. Crec que és el tercer pitjor equip de la competició a casa. Estic parlant de memòria. Però, en qualsevol cas, no és tampoc un camp fàcil per aconseguir victòries a Santo Domingo. I allà, doncs, alguns altres eh, ja han mossegat una miqueta doncs, a la pols. D'altra banda, eh, l'Espanyol ha de guanyar l'Espanyol ha de guanyar. Eh, no per fer la famosa ja, tristament famosa mitjana anglesa, sinó perquè és que té dues sortides consecutives. Dues sortides consecutives. I si tenim en compte com han anat les sortides eh, fins ara, doncs eh, no les contem per victòries. Precisament hem guanyat un partit amb l'Era Ramis, amb Luis García tampoc en vam guanyar gaires més, hem guanyat tres i ens costa molt fora de casa amb la qual cosa, a més, eh, Santo Domingo és un camp complex, malgrat el rival doncs, és a la part baixa de la classificació i jo diria que és un dels camps on s'ha de guanyar segur, però és que després vas a la Romareda, on, per cert, molta gent ahir va estar agafant entrades perquè es van esgotar, es van exaurir les que tenia el club, però hi han zones limítrofes eh, on, a la grada on estarà situada l'afició perica que també estaran copades per l'afició blanca i blava, perquè la gent doncs, les va comprar directament a Saragossa. És a dir, eh, hi ha molts elements i pocs eh, per ser optimista, no ens enganyem, perquè al final tots veiem més o menys el mateix, tots del meu amic La Torre i quatre més, tots veiem doncs, el, que, el que està passant en aquest equip, les, diferències, perdó, les deficiències doncs, eh, en, el, en el joc, amb la manera d'aconseguir doncs, eh, punts, perquè al final llegia ahir, per exemple, una persona que deia no, clar, és que ara lo important són els punts, no, clar, però deslligar el joc dels punts sempre ha estat un mal negoci. És així, o sigui, eh, no es tracta de dir no, és que clar, no podem jugar preciosistes, que no volem això, és que com a mínim volem una certa eh, efectivitat, ni que sigui en defensa, que és teòricament el que es pretén, és igual. Però en qualsevol cas, eh, la situació, la situació eh, implica que hem de guanyar. Hem de guanyar, insisteixo, en dues sortides al màxim de punts possibles. I avui us preguntàvem quants creieu que traurem a les dues properes jornades, a les dues properes sortides. De fet, eh, ahir em preguntava o em deia doncs, eh, un dels habituals del xat, el Juli Benoranta, com el coneixeu, el nostre poeta, eh, una mica poeta... Eh, com dos rombos, eh? un poeta sempre una mica pujadet de to. Però eh, ella ens deia, pregunta això, I, i em sembla una bona pregunta, pertinent, perquè aquestes dues sortides, evidentment primer la de Santo Domingo i després la de la Romareda, doncs poden marcar molt, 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 moltes coses, perquè després també ve un seguit d'equips a casa, si exceptuem l'Andorra, que tampoc és un equip fàcil, molt durs, en la qual cosa eh, ara estem en un tram de la competició, ja hi érem, per arreplegar punts, per a poder doncs, fer el màxim de punts possibles, no només per retornar ara a la primera plaça o a la segona plaça, que les tenim a tiro de piedra, sinó sobretot perquè poden venir jornades més difícils en les quals costi molt més sumar de tres. Amb la qual cosa, d'aquestes dues, dues sortides, un dels dos partits cal guanyar-lo. Com a mínim, com a mínim. Evidentment, doncs, com a màxim, el que ens agradaria tot seria sumar dues, victòries consecutives. Però bé, eh, avui parlarem d'això, també a la ombra d'un altre compromís avui important d'un altre equip de l'entitat que no és el primer equip, com és doncs, el, el nostre juvenil A, que com sabeu juga a les semifinals de Copa del Rei a Oviedo. Eh? També li dedicarem una petita part del programa doncs, a saber com estan els nanos de Javi Chica. I, doncs eh, anirem també al Corcón per saber, de la boca d'un periodista que segueix l'actualitat, doncs, quina és la darrera hora de l'equip del Sur de Madrid de l'Arc Un cop eh, hem dit això, anem a començar el programa, com sempre amb les notícies del dia. Endavant. Diu Repelente... Seguramente ganáis lo mismo y el trabajo es igual de agradable. Te lo cambio una semana a ver si lo aguantas. El programa ganaría en positividad. A ver, repelente. Te lo quiero explicar para que lo entiendas. Nosotros aquí no tenemos ninguna estrategia de tener un mensaje concreto para ganar más dinero o menos dinero. Ni para que nos vengáis a ver o no nos vengáis a ver, si nos viene a ver todo el mundo. Aquí nosotros lo que intentamos es transmitir lo que sentimos en primer lugar y la gente que viene también transmite. Lo que siente. Y lamentablemente, repelente para ti y algunos más que queréis positividad, el clima no es positivo porque el equipo no está eh, dando lo que queremos. O sigui, no es que eh, tengamos que llevar el programa por un lado o por otro. Aquí, a mes, yo muchas veces intento hablar de una cosa y ya vaya, ok, si a veu el programa ahí, que aquí sale de todo. O sigui, que esta es una de las gracias del programa, que aquel programa donde una banda está eh, guionizada para que vaya de una manera. i moltes vegades acaben sent una cosa totalment diferent. Sí o no, Marta? Sí, perquè normalment vostè acaba fent lo que li sale de la peineta. Per això és es el jefe, però no passa nada. No, no estem I, I, I mira què diu Pericoto Verde. Si estic frenat. Ai, Jerry... Eh, abans deia que a veure si estava oi com ayer o peor, no sé no, no sé com no us va dir. No sé, jo no, sé que però... hi, ha, hi, ha, molta gent que ens veu, eh, hi ha molta gent que ens mira. El programa d'ahir, per exemple, a Twitch té 7.000 visualitzacions. Uh, a YouTube té 2.000 més, és a dir, en total 10.000 persones van veure el programa ahir i estic segur que a algunes els agradarà més la línia del programa i a altres no. Y anuncios que sabemos que vienen todos los días para ti que es una mierda que ya os sabemos no pasa res pero bueno aquí están pero están aquí todo el día miran qué mes no pero el repelente entella digo, pero qué esperabais cuando os hicisteis pericos? parece una penitencia para vosotros es que la mantapla me han a que yo sigue una penitencia cuando no de ser. pero bien, yo quería ir este año ¿em a repelente te voy a explicar repelente yo quería ir este año de turismo por los campos de España mirar sitios comer bien luego ver el partidito explicar una victoria o un empate y irme para casa y alguna vez perder però clar, si és al revés. Vinga, va, comencem. Comencem amb les notícies del dia i en aquest cas parlarem de, de l'entrenament que hi ha hagut a, a, aquest matí, a dos quarts d'onze de, del matí i atenció perquè Pacheco seria dubte seriós per al Colorcon. Ho ha comentat el nostre company, el Quique Iglesias, que deia que el porter de l'Espanyol segueix amb molèsties al turmell i és complicat que arribi. De fet, en totes les imatges que hem tingut a, dels entrenaments aquesta setmana no l'hem vist en cap sessió. Recordeu que ja va causar baixa a l'últim partit a casa contra, contra el Huesca, precisament per aquestes molèsties que ja li van impedir poder-se exercitar amb normalitat. Per tant, a no ser que hi hagi un gir de guió inesperat, en principi seria molt complicat que Pacheco arribés aquest cap de setmana. De fet, demà podrem acabar de sortir de dubtes definitivament, perquè demà hi ha roda de premsa de Luis Miguel Ramis, programada cap a les dos quarts d'una, aproximadament, a la Dani Harque. Estarem allà i, a part, ja ho sabeu, el dia que parla Rami Uh, a dos quarts d'onze ja podem estar els periodistes uh, a l'entrenament i veure els primers deu minuts, per tant, doncs serà interessant veure aquesta evolució i parlant de casos concrets uh, Nico Melamed, ho sabeu, cada cop està més a prop, de fet des de les xarxes socials del propi club van penjant imatges, el propi Ramis ja va parlar que potser cap a finals del mes de març ja podria estar disponible uh, encara no està 100% en la dinàmica de, del primer equip, sí que és veritat que durant moltes estones ja està fent exercicis amb la resta, però en d'altres encara està fent una mica diferenciat, cada cop està intensificant una miqueta més i, de fet, la notícia que us donàvem ahir és que des del seu entorn ens comentaven que el partit que tenen marcat perquè pugui ja estar disponible per disputar minuts és el duel contra el Tenerife aquí a casa, l'Stage Front Stadium. Per tant, després d'aquestes dues sortides consecutives que tindrà el primer equip, hi ha molta gent que part de, de la seva disponibilitat a es pregunta com està el seu futur i al respecte l'únic que podem dir, Francesc, és que no hi ha notícies de contactes amb el club. Aquella famosa reunió es va rebre un e-mail per part del club cap a l'entorn professional de, de Nico per eh, reunir-se, doncs no s'ha produït a, aquesta reunió, no hi ha hagut cap a, acostament, per tant, doncs està tot absolutament igual que estava. Bé, jo no espero cap canvi, amb el fet que Nico Melamed renovi amb l'Espanyol, ja ho vam dir, i no espero cap canvi, no ho espero. D'altra banda, eh, sí que espero que Nico tingui ganes de mostrar-se i de sumar i de jugar al futbol, i d'ajudar el, el que ha estat el seu equip durant tota la seva vida. I jo sé que ell deu tenir ganes d'ajudar, però tampoc acabo de veure honestament a què, com el posarà Ramis dins l'esquema que ara no, no li veig joc honestament, pel millor futbol de, del, del, del Nico perquè al final el Nico eh, l'únic entrenador que li ha tret realment suc a l'Espanyol ha estat Luis García, i és així, i no ho dic a, a favor de Luis, ho dic perquè va ser l'únic que li va trobar doncs, el lloc, com a mitja punta eh, darrere del punta, si vols i allà doncs repartint joc i allà aquest lloc no existeix amb ramis i a més ramis allà prefereix un tio com Pere Milla que es se, se meta la cabeza en el ventilador com, com el propi Milla vol però bé, també penso que ni que sigui jugant per, per estonetes petites amb comptagotes pot aportar la seva qualitat i la seva classe que és molta i és diferencial en aquesta categoria amb la qual cosa sí que espero que pugui sumar alguna cosa eh, alguns esteu dient no jugarà més, diu Pericotosa sí, però Pericotosa el mateix dèiem amb, amb eh, Pedrosa i al final Pedrosa per necessitats del guió va haver-hi de jugar jo crec que estos nunca más mm, al final doncs, estem tan necessitats de tantes coses que no podem renunciar al que ens pugui aportar Nico i ja veurem, insisteixo quin eh, rèdit li traurà Ramis això ja ho veurem. A dia d'avui té contracte amb l'Espanyol, és jugador de l'Espanyol i l'equip necessita pujar. Per tant, si tens un jugador que pot ser diferencial i, i no cal eh, descobrir la, la penicilina, vull dir, es tracta de potenciar el joc interior i és una de les coses que en els últims anàlisis estem trobant a faltar. Per tant, si Nico està en ritme de competició, doncs evidentment és un element molt important i interessant que pot sumar i et pot aportar una cosa que estàs trobant a, a faltar a, a en les últimes jornades, que és potenciar aquest joc interior, poder-li donar un soci a, a Álvaro Aguado, per exemple. L'altre tema és si doncs, encaixaria en, a l'esquema de Ramis i com Ramis podria doncs, vertebrar una miqueta aquesta inclusió de Nico per potenciar precisament També vull dir una aquest cosa, joc interior. Però... També vull dir una cosa, que alguna gent dels que estaven... Jo segueixo pensant que Ramis, si no hi ha un daltabaix brutal, continuarà eh, i en canvi doncs, aquí a la taula hi havia gent que ho posava en dubte a veure si la reaparició de Nico si se'l vira cap a Tenerife doncs podria ser un altre entrenador que l'entreni ho dubto, a hores d'ara però al futbol i a l'espanyol no hi ha res que puguem descartar eh, endavant doncs mira, seguim en aquest cas, ja tot versa cap al cap de setmana, cap a aquest partit contra l'Alcorcón, i com comentaves, a l'espitge inicial, doncs Santo Domingo, el camp de l'Alcorcón, és un territori no tan assequible per l'Espanyol, però cap ni una, però avui doncs, hem fet un exercici a la nostra web, a l'agradablein.com, de recuperar una miqueta aquests precedents que, que hi ha hagut entre el Corcón i Espanyol en territori visitant, i la realitat és que l'Espanyol mai ha sigut capaç de guanyar el municipal. Sí. Per tant, a eh, tot i que és el tercer pitjor local de la categoria, a hores d'ara, doncs, l'Alcorcón només ha perdut un dels últims nou partits jugant a casa. I això s'explica, evidentment, amb el canvi de tècnic. Perquè si, si fem una ullada a com li va anar el seu estadi eh, inicialment amb, amb Francisco Javier Fernández, en aquest cas només va aconseguir un únic Triomf en nou partits a casa a l'inici de la temporada, va ser el Corcón 3, Racing de Santander 1, la resta es va saldar amb empats i derrotes, però amb Nafti sembla que sí, ha aconseguit que Santo Domingo sigui més uh, un, un fortí, perquè no coneixen la derrota a casa amb Nafti. Juguen amb 5 tios al darrere, i, i aquests sí que juguen 5 tios al darrere. Eh... i són partits una miqueta si em permeteu, una sí. mica gossos perquè estem parlant de resultats molt binaris els de l'Alcorcón a casa amb Nafti Alcorcón 1 Eibar 0 Alcorcón 0 Mirandés 0 Alcorcón 0 Saragossa 0 Alcorcón 1 Andorra 0 i Alcorcón 1 Tenerife 1 per tant, estem parlant de resultats molt, molt, molt justos els que està protagonitzant l'Alcorcón a casa en l'era nafti. Eh, jo crec que potser no és així, eh? però la impressió que jo tinc és que el, el camp és el més petit de la categoria. Eh, també et diré que segur que mirem, si mirem aquí les, les mesures, eh, al final ja sabeu que sempre diuen que és una cosa, però jo després m'agradaria mesurar-lo bé, metre eh. amunt, metre avall. El problema és que també incideix molt a la distància que tens entre la, la línia balles. amb les tanques, si la graderia està és més immersiva o, o, o menys, jo, però igual que, en general... Igual que Purua, igual que, porua, que també té, jo crec que no té les mateixes mes, mesures que conegui eh, parlo de, de gespa, eh? Parlo de gespa, òbviament. Mm, és un camp complicadet, encara que no ho sembli, encara que no ho sembli, eh? I en això l'altre dia la gent se li va tirar sobre Grajera, per dir això, que és un campo complicado, i tenia tota la raó, Grajera, la veritat sigui dita, però bé, ja sabem què passa. Que avui dia també aixecas una mica la mà foto et foten un tiro. Eh, L'assumpte està així. Què més? Mira, és més, és més gran que Ipurua, perquè Ipurua de fons fa eh, 103 i Santo Domingo fa 105, en aquest cas, i a, a l'ample d'Aipurua, per exemple, fa 65 i Santo Domingo 68. Per tant, estem parlant de 3 metres més, tant d'ample com de llarg respecte a Aipurua, perquè et facis una sí, idea. Sí, però bueno, eso es lo que pone ahí. Después, con el metro, bueno, ya te digo yo que a veces faltan son... algunos metros. Són... Perquè és que hi ha coses que visualment... Mmm... Però bé, veurem. Ja Són us... les dades oficials que surten a la Federació. Eso es. Jo me he llenat eh, aquest camp. De fet, diria jo que quan vagi a Santo Domingo, ja hauré anat a tots els camps de la primera i la segona divisió. Ja de, de tot, eh, crec que és l'únic que em falta. Ara ho miraré, ho miraré bé, bueno, a banda de, Zama, no? que és la, mm -hmm. la Mora Vieta, però que també em fa gràcia anar-hi. Però crec que he anat a tots ja. És un de les, dels camps que em faltaven de la primera i la segona divisió així històrics. Eh? Vinga, som-hi, què més? Doncs mira, seguim. Uh, en aquest cas, en aquest Alcorcón eh, espanyol perquè ja tenim designacions arbitrals. González Esteban serà qui, qui xiularà aquest partit i el bar estarà assistit per Caparrós Hernández. En una estona, veieu aquí aquestes designacions d'aquesta jornada 30 ah, no, de la Lliga Hypermotion. El plantio tampoc he anat. El no, és? no he anat al plantió em falta oh, mira, el plantí, em dos. et falta un xec doncs com et deia, aquestes són les designacions arbitrals d'aquesta jornada 30 d'aquesta lliga Hypermotion i en una estoneta entrarà el Carlos Babs que ens haurà preparat la seva secció, normalment la fem el divendres, doncs ara la mourem eh, els dijous per temes organitzatius i ens podrà explicar una miqueta què tal amb aquest àrbitre, però hem tingut una de freda i una de calenta eh, aquesta temporada amb ell, després ell que entri en, en matèria, però recordeu, a l'1 a 4 al Ciutat de València, doncs era ell que estava xiulant aquest partit i la desfeta a Elda, també va ser amb, amb ell. En bueno. qualsevol cas, no us faig més spoilers. No, no, ja uh, després ens ho explica i el Carlos. I el Carlos Vaps, que ho controla tot perfectament, doncs ens explicarà una, una miqueta quantes vegades li ha xiulat al Corcón i com li va, però si seguiu una miqueta la, la segona divisió, veurem que últimament és un àrbitre que va deixant una miqueta de polseguera en els partits que, que, està, que està xiulant. Uh, anem amb el juvenil A ah, ho sabeu, és avui, és el dia Allò, és el dia, és el dia, doncs pues sí, és avui uh, jugar a jugar les semifinals de la Copa del Rei a la final Forda Oviedo contra l'equip anfitrió, ja ho sabeu, contra el Real Oviedo a partir de les 8 de la nit el Carlos Tartiere en directe per Espanyol Media tenim unes imatges ja no només eh, de, del cartell que, que ha fet el club, sinó de l'expedició blanc i blava ahir a les portes de, del Carlos Tartiere, que és a, a l'estadi doncs, que on es disputarà aquesta Final Four comença aquesta tarda a dos quarts de cinc de la tarda on jugaran el Badalona i el Mallorca i serà com deia després a les vuit de la nit al Tor dels Pericos de Javichica que s'enfronten doncs a aquest Real Oviedo i estem molt pendents d'Oviedo per viam si podem parlar així últimíssima hora per enviar doncs tota la bona vibra des d'aquí amb algun membre de l'expedició de, de l'equip, francès. S'ha subscrit en el nivell 1 Gorinakis Cerdopoulos. M'agrada molt el teu nom, o Rinakis Cerdopoulos. I haig de recordar, o hem de recordar, millor dit, que eh, es pot veure per Espanyol Media, recordeu, es pot veure també per el canal de la Federació Espanyola, es pot uh -huh. veure per TV3, és a dir, avui tots hem d'estar doncs, pendent de la tele. Per TV3 es pot veure? Crec que sí, Esport3. Vostè està segur? Sí, jo diria que sí. Jo la programació en directe només he vist el de les 4 no, i mitja, eh? No, no, eh? jo diria que sí, jo diria que sí, eh? però ara ho comproves, però jo et diria que sí que també es pot veure per Esport3. Mm. Eh, vaja, veus, Carlos Babs està dient que sí, si ja t'ho dic que jo que sí. Eh, i, I, en fi, eh, insisteixo, avui la Maria Aire, però tots hem de seguir el que faci el juvenil de Javi Chica. Ok, continuem, continuem. Que sí, que sí, Marta, que sí, que t'ho dic jo que sí. Que sí, que sí, que sí. Que sí, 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 que sí. Però vaja, doncs com està dient el Carlos Babs ara al xat, nosaltres ho veiem per Espanyol Mídia, ja que Espanyol Mídia, el club, doncs fa el gasto, nosaltres també. Ok, què més? Què més? Doncs en aquest cas us parlo del femení, una breu pinzellada. Demà serà el temps de fer les prèvies perquè després de dos caps de setmana d'aturada tornen a la competició les jugadores del femení. Recordeu, hi ja el tram decisiu de la temporada. Són només set jornades les que queden per endavant abans de baixar la persiana i veure quin és l'objectiu que aconsegueix finalment eh, uh, l'equip però uh, la notícia, lamentablement, és que li han caigut dos partits a, a Marc Sagarra per la vermella que va veure l'últim partit per dir vamos, vamos, joder. Per tant, jo, jo no entenc, una això. més, una més, ja no només és el robatori que, que van patir sobre el terreny de joc, sinó ara veure que uh, a la jugadora li cauen dos partits. És, és increïble. Quan textualment va dir, vamos, vamos... Pardon, és, és, increïble. Joder". és increïble. I això és el que posa l'acte, entenc. Uh -huh que no ho entenc. O sigui, és una cosa que, vaja, no, no, no crec que ningú ara mateix s'hagi de sorprendre perquè són coses que se senten perfectament un clam de futbol i no crec que vagin adreçades a ningú en concret, no? En fi, bueno, és igual, ja ens han caigut els dos partidets i això no ens ho trauran. Què més? A mi em permetré una cosa, però per Esport 3 no... Que sí, Marta. Marta. que donen, potser que no l'han posat aquí. Donen l'hoquei patins al Calafé i Noi, a la Copa del Rei? Eh, potser no és Esport 3 i és, 3, és 3 Perquè ara com tenen allò... Eh, mira, veus? Mira, veus? Futbol... Sí, futbol. A les 4 i 25 al Badalona, Mallorca. Val, però, però, a nosaltres... A, a mi em consta que l'Espanyol també juga per TV3. Val, val. Doncs aviam mira, si és veritat. Eh, o sigui que eh, veurem. <laughs> veurem. Veurem, veurem, veurem. Ah, que, que, vaja, et donen el Badalona, també donen el nostre. Eh, uh, crec que jo crec jo. Bueno, és igual, tu, pues ja ho descobrireu. Si... Espanyol Media. Espanyol Mídia, ja està. Ja està. Para I no problema. le den más vueltas. Carlos Babs diu, sí, Marta, confia en mi. Sí, Carlos, que confia en ti, porque en mi, lo estoy diciendo, no me hace puto caso. No. Continuem. No hi confio, sento. Uh, els pericos estan esgotant les entrades a, a la Romareda. Uh, ja ho sabeu, ahir us vam avisar que el Zaragoza havia posat uh, a la venda les entrades que, que li quedaven. Parlaves d'aquesta zona limítrofe, en on està situada l'habitació... Ai, l'habitació... L'afició, visitant, mare de Déu, com estic... Uh, doncs s'han esgotat. Aquelles pastilles estan absolutament esgotades, per tant, ara queden eh, algunes sueltes per la Romareda, per tant, no seria estrany veure que hi hagi una marea blanquiblava de fins a mil pericos. Molt bé. Doncs eh, mil pericos, eh? eh ho tindrà en compte els nostres rectors? Eh? eh? no sé. Tinc una coseta, no sé si ensenyar-la ara o l'ensenyo després, a, a la tertúlia. Eh, allò, el vídeo aquell que tenim l'ensenyo ara o com? no, després, ho faré després a la tertúlia per encabronar una mica més no, que no és per encabronar, però és una curiositat és una curiositat, l'ensenyaré després eh, Marta, anem a parlar de Ferco? vinga, sisplau parlem de Ferco ja ho saps, Ferco és eh, la millor hipoteca garantida, és així de fàcil necessites una hipoteca perquè vols comprar-te alguna propietat nova o canviar la que ja tens o necessites monetitzar-la o no t'agraden les condicions que vas signar en el seu dia, Ferco. Ferco, coneixen el mercat hipotecari com ningú. I a més, han llegit tota la lletra petita perquè tu no hagis de fer cap esforç. Ells saben en quin interès estan, totes les hipoteques ara mateix del mercat immobiliari, si la vols fixa, si la vols variable, el que tu vulguis. El que tu vulguis. Només has de posar-te en les mans de Ferco. Són superprofessionals. A més, t'acompanyaran durant tot el viatge i només, només, només cobren en cas, cas d'èxit al final. Això és molt important, perquè quan tu ja tinguis desemborsats els dinerets a la teva compta, llavors, llavors la gent de Ferco es porta una petitíssima comissió per tot el servei que et fan. Que això és molt. I és molt important. Per què? Doncs perquè al final... 30 minuts parlant amb un assessor hipotecari t'eviten 30 anys de patiment. I això és Ferco. La seva web és ferco.com, el seu telèfon 934 473 940. 934 473 940 Ferco. Anem a la pregunta del dia. Ok, pregunta del dia... El Juvenilà eh... juvenil A és per la web i app, perquè coincideix amb altres transmis. Vale, o sí, sigui, però ho fas per 3, per la web, per 3.cat... Web no? i app. I app, vale, però jo sabia que hi havia... Per teleconvencional, algo. no. Vale, bueno, per teleconvencional, no, perquè hi ha algun, no sé... Copa del rei d'hoquei. Valet asiàtic de pingüinos, i lo pot antes. Eh, vale. Ok, què? Pregunta, pregunta del es que dia? Que no, no, que sí, no, però si sí no, estic preparada. Estàs però... haciendo disgresiones. Estamos no. en una cosa y tú sigues en el RQR. Pareces el Paco ayer, coño. Venga, va, Señor, dame vuestra. Que en... No, no, no me hace ni caso. Vinga, pregunta del dia. Quants punts creieu que trobaran la senyora les dues pròximes sortides? Les quatre opcions que us hem donat avui és un ple de punts, 6 de 6, 4, 3, 1 o cap. Doncs mira, a la més votada a hores d'arm, un 35% és 1 o cap tant la gent està pessimista, un 27 diuen que 4, un 23 que un ple de 6 i un 15% parla de 3 puntos. Si miré más los comentarios, más españolas, digo, en Alcorcón hay que ganar y en Zaragoza volverá a aparecer la flor de ramis. Todo lo que no sea eso será insuficiente para volver entre los dos primeros. Uh, el Mortans dio un y gracias. Alcorcón empate a nada y en Zaragoza 2 a 0 dando pena. Juan Villate dijo, tengo miedo. A Pubil, Ansdiu, he puesto cuatro, pero en realidad pienso que dos. Tony López, diu, He votado cuatro, que debería de ser como mínimo lo ideal, pero creo que serán dos, porque vamos con Ramis como capitán de la canoa, ni yate ni leches. Al José Guillermo, diu, casi seguro cuatro. Es que en Alcorcón no puede ser otra cosa que los tres puntos, sino el partido de Zaragoza sería una final para Ramis, partido a partido. Perico Recedé, Ansdiu, tres Alcorcón y uno Zaragoza, y voy más allá, 8 de 12. encara amplia l'aposta. El Ferran ens diu empatem en fent el pen al Corcón i el Saragossa ens passa per sobre. Rafa a la calle, uno con mucha suerte. O, uh, per exemple, el Darus ens diu mi corazón quiere seis, mi cabeza dice dos. Por eso he votado la opción 1 porque con la imagen y dinámica que tiene el equipo fuera de casa es lo que pienso que va a pasar. No hay nadie ni en el banquillo ni en el vestuario que indique lo contrario. Pues ya veieu. Eh, uno o ninguno. Muy heavy, eh? Perquè jo, a tota la gent aquesta que diu, a tota la gent aquesta que diu, són 445 vots, eh? i segur que la cosa va pujant, a tota la gent que diu, és es que l'agrada no sé què, la negativitat i tal i qual, jo us dic, coño, però si mirat, mirat com està la gent, que hi ha un 35% al més votat que diu uno o ninguno. Després també hi ha un 23% que diu pleno de 6. Pongàmos-los en valor. Però al final és la tercera resposta més votada. I, perquè al final eh, quatre, que per mi jo quatre el signaria eh? us ho haig de dir, sent medi anglesa no? En ramística eh, però quatre estaria bé sis és meravellós clar. però 4 estaria bé d'acord i és més, si puc demanar com prefereixo prefereixo i ara molta gent dirà no, perquè hi ha un desplaçament molt gran bueno, jo prefereixo guanyar a Santo Domingo tenir una setmana tranquil·leta, perquè molta gent no ho creurà, però per nosaltres és una... ens estem deixant també gran part eh, de la pell en els programes parlant malament, perquè al final és molt dur se seure aquí a aquesta cadira i tot el dia rajar, rajar, rajar i rajar. Jo sé que hi ha molts que no em creuran, però és igual. Eh, i, i, I acumular, és a dir, rearmar-nos un poc de positivitat guanyant a Santo Domingo i després empatar a la romareda. Preferiría que fuese así. De verdad os lo digo, preferiría pues yo que fuese así. 3 y 3. No, claro, yo también preferiría su 3 a 3, no. Ya 3 está, 3, pues Marta. ya no vayas a menos, no aflojes. Pero digo, no digo, digo, digo que tal como está la jugada. Ya te firmo 4. Ya te firmo 4. Es que ya te lo firmo. O sea, eh, es así. Con la cual cosa, claro que quiero 6. Yo creo que todos volem 6, ¿no? Una cosa és el que vol, el que vols i l'altra cosa el que creus que pot treure. Eh, si tinc que pensar el que crec que podem treure, diria tres. O uno. <laughs> Però això també seria en el moment més mm, bajo, saps? Tots tenim moments que fluctuem. Jo diria, mm, uno de los dos lo palmamos. I el otro beta sacamos un puntito. O ganamos. Però amb una perspectiva optimista, diria 4 i amb una perspectiva ja de fer volar coloms diria sis. Això és la realitat. Jo crec que tots, al final, estem cavalcant una miqueta sobre la mateixa circumstància. Per cert, falta una resposta, que és 2. 2, sí. Eh? Bueno, ara m'estic donant ningú l'ha comentat seria 2-3 podíem haver posat 2-3 sí, 2-3 jo crec que per ahí podria ir la cosa en fi eh, estem molt malament de confiança molt malament de confiança eh, bueno ens hem de creure com deia Omar no? que ells hi confien, som nosaltres els desconfiats. Doncs sí, home, nosaltres som els desconfiats perquè el que feu no ens genera més confiança. Però bé, anem a veure, igual ens sorprenen, eh? Igual ens sorprenen, no crec que en joc, però potser sí amb resultats. Veurem, veurem, veurem. Perfecte. I, per cert, està funcionant com un, però com un tro la casa nova de Ferran, o bueno, les cases noves de Ferran, de Tamariu. Està anant com un tiro està rebent moltes trucades Ferran per informar-se per aquesta casa, aquestes cases, perquè realment són diversos apartaments de dues a sis persones que són molt xulos, molt funcionals, molt macos, molt nets, a 50 metres de la platja de Tamariu i que ja podeu passar desfilant a reservar des de 90 euros la nit. Hòstia... Cada vegada Setmana Santa, és que és... Està molt, és ideal. està molt bé, està molt bé, està molt bé. Evidentment, dic des de 90 euros, que ningú pensi, no, 90 euros la nit, foto sis persones. No va ser així, ja te lo digo ahora. Però igualment et sortirà molt a compte i et sortirà molt bé. I no sé si coneixes aquesta zona, que és una zona privilegiada de la costa Brava. És meravellosa. I allà, doncs, té moltíssimes coses a fer i des d'allà, inclús, també, si no vols estar simplement de punching, també pots desplaçar-te a localitats molt maques tons de, del nord de Catalunya. Eh, és preciós. Jo, si no coneixeu aquesta zona, si no coneixeu aquest poblet, us ho recomano, Tamariu, perquè és meravellós. És la nova adquisició de Fernand però tens altres. Tens eh, Casa Ticó, que també és molt xula, Costa Dourada, potser t'agrada més la Costa Dourada. Eh, tens, eh, per exemple, doncs, eh, Gran Castanyer, Petit Castanyer, totes, totes, totes. Les d'interior. Jo aniré a Cetina, ja ho sabeu. Qualsevol eh, de les cases de Ferran té el segell i garantia d'una empresa, Ferran, que compleix en guany 50 anys en el servei immobiliari. Està molt bé. Ni en cap empresa és impossible que estigui 50 anys al mercat si no té les coses ben fetes i ben clares. I això és Ferran. Ferran Ferran.es, per totes les transaccions que t'imaginis en l'àmbit immobiliari, també patrimonial, i, en canvi, ferranvacacional.com si tu vols una casa de qualitat. Si no vols anar a Airbnb i després emportar-te doncs algun susto, com hem portat jo, que ja ho sabeu, quan llogues algunes de les cases. Algunes també, però altres... Tenen pararoles. Altres tenen, tenen habitants. I altres coses més, però en qualsevol cas, ja et dic jo que el servei i la garantia que et dona Ferran no la trobaràs en lloc. FerranVacacional.com és la seva web. Molt bé, atenció! Perquè vaig a l'opinió del dia, és Héctor García. Buf. El programa no es fa responsable de cap opinió, ni de la pròpia però de la d'Héctor García ja et dic jo que no. Vinga, endavant. Amics de la grada, què tal? Bon dia, dijous, ennubulat. A los que somos, estamos jodidos, nos farà mal als ossos. Però bé, el Francesco sap que també és gran com jo. Però bé, eh, eh què voleu que us digui? Una setmaneta més, s'ha acabat la mentira ja aquella d'Eibar on hem estat venent la torre de que els joves estan comprometidos, d'aquest equip va a nah, mentira, els joves són uns miserables, com han demostrat aquests últims 5 anys, bàsicament la majoria d'ells, i l'equip està com està. Així que res, si va a veure el partit d'Òscar, ja es pues va quedar clar, la, la, diguem, una mica el bucle on estem fotuts. En part per un entrenador lamentable, que bàsicament té 4 apunts peso, pesos en una llibreta i no surt d'aquí, perquè no en sap més, és que és tan fàcil com això. Però bueno, Luis García en sabia menys, i així està la cosa. Que per cert, inciso, prou ja amb xiques, Márquez, i més merdes que ens voleu, que ens voleu col·locar, perquè ja no es col·locastis la premsa en general, i us incloc a tots, amb el Luis García, i mira com va acabar la cosa. Així que res, que sí, que se ponen al telèfon que és molt important. però esto és es otra cosa. En fin, siguem seriosos, en serio. Eh... Com jo he que Ramis passi el que passi, no el faran fora perquè ell té la, la media inglesa esta de partido intentamos ganar en casa y lo que empatamos fuera o perdemos se compensa así, y si nos metemos en playoff pa'lante, que crec que és l'objectiu del club, fotos el playoff ho tinc claríssim, si sona l'alfaute i passa un entre Ibar doncs endavant, però crec que l'objectiu és aquest i a partir d'ahir que sigui el que sigui eh, no sé, Francesc, la la mitja aquesta no, no funciona, eh? perquè el d'Oscar a va matar però bueno, igualment s'ha de dir que el d'Ibar compensa aquesta mitja però jo és que el problema que veig és que ara tenen dos partits seguits fora de casa i seran el mateix infern que els han sigut els altres. O sigui, partits infumables, on l'altre equip té la, té la pilota i t'intenta portar el límit, tu intentaràs pillar alguna contra i si té el dia bé Brightwood empataràs o guanyaràs, el més normal és que perdis igualment, perquè sempre és impossible que no et marquin un gol. O sigui, hem arribat a aquest ja... A no sé com t'ataquin, com l'Òscar, clar. Que si no, ja, llavors, llavors sí que és, és l'única manera que no et marquin un gol amb aquesta defensa però realment és que a mi em sembla descorazonador veure els partits de l'Espanyol o sigui, em, em fa mal tot o sigui, és que no sé, a vegades penso i dic és que me salta un soplo de veure aquests partidos però bueno, no sé, dos partits fora de casa com a mínim crec que no hauríem de guanyar un perquè una mica a la mitja de guanyar a casa i coses fora fos interessant però és que jo crec que ara mateix és complicat perquè el Saragossa mateix està perdent-ho tot a casa i anant-ho amb l'equip aspirina vull dir, és el partit perfecte perquè perquè ens guanyin i ressuscitin. Així que no sé, eh, et diria, no, hauria de canviar això, posar aquí, una altra, posar una altra cosa i tal, però no ho farà Ramis, perquè Ramis té el seu llibreto i el llibreto, vaja, el llibreto, bona meva, quina catalanada, i no, i no la tocarà, bàsicament, perquè no en sap més. Eh, que hi divaren la segunda part de sacar los corners i perquè anem penalti, perquè si no també no lo chutaria ell. Així que res, que una nos coja dos amics, una abraçada. Hòsties, com panes. Uh, però pim, pam, S'ha quedat pim, eh? una vegada més. Uf, i el tio qualsevol dia... Però, pues però el tio va córrer, eh? Tiene agallas, el tio eh? va a córre, va córrer. A... Bueno, esclar, és es que este no respeta nada. Es no hay no hay Aquí es todo fuego amigo, ya. Madre mía. Bueno, pues, oye, tú me la trago una más. No viene de aquí. Perfecta. Eh, eh, eh senyor Kowalski. ¿Qué tal? Bon dia. Soy dic yo. ¿Qué portas hoy? Doncs ahir vam escoltar a Omar El Ilali i últimament una cosa que m'he fixat d'Omar és que està centrant millor, no creieu? Sí. És una... Per exemple, l'últim partit vam veure dues centrades molt, molt bones. bones. i no és una... No és una cosa que hagués dit com una virtut d'Omar de... segurament fa més temps, fins i tot a les primeres jornades que estava molt bé, destacava més en altres coses, per exemple, defensives, no? Aleshores, he volgut veure amb dades doncs, com està centrant, quin percentatge té en cert, i així també veiem el, els percentatges i quan s'entren els altres laterals de la plantilla i ho analitzem una mica. He agafat els números de Rubén Sánchez agafant també els del Mirandès perquè si no és impossible no és, un, no és molt, molt bon centrador no el tinc al cap com a molt bon centrador Sánchez, no, eh? però ara parlem d'Omar, de, Omar, de Brian i d'Òscar Hill també tinc un bonus que comentarem al final d'Ian Forns no perquè és que no li ha donat temps a fer cap centrada al pobre encara així que no, no, no tenia sentit parlar d'ell però parlem dels altres laterals els he ordenat per percentatge, és cert que hi ha dos paquets de dos, no? perquè estan Rubén i Omar amb 31% i Brian i Oscar Hill amb 21%, i després, entre els que estan igualats, doncs, eh, els que més centra. Eh, aquest P barra P significa per partit, vale? són les entrades que fan cada partit, i Rubén Sánchez eh, fa una centrada per partit amb un 31% d'encert, Omar fa 0,8, és a dir, una miqueta menys, centra una miqueta menys, però té el mateix eh, percentatge d'encert que tenia Rubén, eh, sobretot el mirandès, tenia en compte tota la temporada. Brian Olivan també s'entra igual que Rubén en eh, quant a número, però veiem un percentatge molt inferior eh, al, al que tenen ells dos i segurament el que tenia també la temporada passada, que ho podem mirar després. I Oscar Gil, bueno, Oscar Gil directament s'entra poc, molt poc, i a part, doncs, amb, amb un percentatge també baix, eh, com és el el de Brian van. En aquest cas, jo diferenciaria amb cadascun, perquè Rubén em sembla que és un bon centrador per baix, però almenys a l'Espanyol, el que li envies centrant per dalt, doncs no centra gaire bé. Sí que és cert que és un lateral que pot arribar molt ofensivament, perquè té, evidentment, molta fortalesa física, va i torna, i per tant, doncs, pot centrar més que, per exemple, Omar, però, home, no crec que tingui el peu, per exemple, que ens va demostrar Brian Olivan l'any en passat, no? Però sí que és cert que per eh, centrades, races i, i així més baixetes sí que va fer alguna bona la temporada passada. No ho sé. És que a l'espanyol l'haurem de veure més, al final. Omar, doncs eh, bon percentatge, jo crec. Al final, Omar, si és el típic eh, lateral que no puja molt, però quan puja doncs ho fa amb criteri i posa bones centrades, crec que ja serà una bona notícia. No crec que, que sigui un lateral com el perfil de Robert Sánchez d'anar i tornar tant, sinó doncs, eh, fer-ho més ocasionalment, però quan estiguis, doncs, si va millorant aquest peu, millor. I Braden Ollivant jo crec que és la decepció en aquest sentit, perquè sí que està centrant, veiem la centrada que fa per partit, però aquest percentatge doncs mira, vaig a mirar-te el d'anys anteriors, però estic segur que tenia molt marcar, menys. Eh, o sigui, va haver una centrada que va acabar amb gol. Edu Expósito. Eh, és el d'Edu Expósito? Uh -huh. Sí. Sí? No me'n recordava, eh? una centrada... Eh? Però va haver-hi una altra, perquè l'Expósito és un... un ramat... Espera, miro, perquè té dos assistències... Sí, hi ha una altra que és una centrada el... i crec que és una rematada de Brightweight. Contra el Saragossa va ser el gol d'El de Expósito sí. i contra l'Elche va ser gol de Brightweight, va ser el primer. Veus? Sí. El d'Ex... Eh? Sí, que, que, la, que la va fer de cap sí, sí, així, però que es va tirar... De... Com... Ah, efectivament. Sí, sí, és ja, ja me'n recordo. De... estava eh, a la porteria del gol Prat ell puja per banda esquerra, òbviament, fa la centrada molt bona i remata molt bé Brad eh, Sí, una centrada okay. així bombejada, me'n recordo. L'any passat, és que recordem que va fer set assistències, aquest porta dos. Sí que és cert que em sorprèn perquè només tenia l'any passat 24, per ser de... en cert, que ja és més, sí. però sincerament pensava que seria més. Si anem, per exemple, a, a la temporada anterior aquella amb el Mallorca, 19. Doncs mira, sembla que les dades tampoc eren molt millors però tenim al cap que l'any passat, com hi havia José Lu, sí. les seves entrades el trobaven més. No, bueno, és que era la societat del gol. Vull dir, no és que fos una sensació, és que va ser una realitat. Sí, sí. Però és bueno, que això... Era el millor assistent de José Lu. Això també posa en valor el percentatge que tenen Omar i Rubén, que està bastant bé, 31% està bastant bé. bueno, haurem de veure, Rubén, com dic, amb més continuïtat. Jo crec que és un perfil que, per partits com el que et vas trobar la setmana passada, doncs hauria estat molt bé, perquè arribi més i, i posi més centrades que Omar, i Omar també està millorant en aquest sentit. Després, Oscar Gil, com us deia, doncs eh, no, no ni, ni, ni és un gran centrador ni, ni és un lateral que, que trepitgi moltes vegades tres quarts i, i posi moltes centrades, per tant, en aquest sentit doncs, no et serveix. I el bonus que us deia és que jo quan vaig fer això doncs n'hi vaig pensar amb el lateral esquerre titular ara mateix. Claro, que és no, Cabrera. Sí. Vaig dir, no sé, vaig comptar els laterals i n'hi vaig pensar que està jugant de lateral un central. Aleshores, he mirat també ara i fa les mateixes entrades que Oscar Hill, 0,2, amb un 19% d'encert, per, per tant, eh, encara menys. Bé, bueno, evidentment no és eh, la seva especialitat ni molt menys, potser eh, per fer una defensa de 3 i si sortir et va bé, però evidentment per eh, pujar i centrar no, no és el perfil. Ok, eh, queda clar, eh, no, no l'hem inclòs aquí entre els quatre laterals, sí que és veritat que els, eh, ara mateix està fent funcions de lateral, particularment espero que això s'acabi, que si l'hem d'incardinar en defensa de 3, doncs que estigui en defensa de 3, però que llavors jugui per banda un lateral, com a mínim per tenir una mica més de profunditat. Però vaja, no és una cosa que eh, estigui dins el libreto de Ramis aquest però, libreto que però deia és la consigna, és que és igual. O sigui, el tema és els comportaments que tu tens amb determinades estructures, perquè les estructures eh, depèn de, de, com les vulguis utilitzar d'una no unes coses o nosaltres. altres. El tema està en quina és la consigna, en quina alçada li, do, li dones tu als laterals i molta gent està dient és es que estamos viendo una versió de Omar que està jugando mucho hacia atrás, que no està teniendo tanta altura com en, otros, eh, en otros partidos. Estem veient l'opció de Lele Cabrera al lateral esquerre, i ja esteu veient quin alçada t'està donant el Lele per la banda esquerra. Després diuen, clar, és que tot ho volquem per la dreta. Bé, i ens estranya que ho volquem tot absolutament per la dreta? És a dir, la teoria és molt bona, però aquí el tema està en quina és la consigna per part de l'entrenador. Mira, que, que aquí està el tema perquè per molt que vulguis sortir amb 3 quan a, quan no ho havia fet i per exemple, se sortia amb 3 i era un mal que es quedava de de tercer, eh, tenia un sentit perquè realment sí hi havia una alçada determinada dels laterals i això sí que et donava una una, una alçada i una profunditat, però és que això ara en molts partits ha desaparegut i és una vegada més per, per, per el subconscient amarrategui i, i, i d'anar darrere. Per tant, ja pot posar l'equip com li dongui la gana que si no li deixa anar una mica la corda i els hi dona una miqueta aquesta llibertat de poder progressar sense estar torturant-se mirant enrere, en plan que si ve algú per darrere, doncs això seguirà així. Hi ha una cosa que també aquí la gent ho està dient al xat, però és que jo crec que això és una consigna de Ramis que és... Eh, les passades enrere. les passades enrere dels laterals. Sobre, bueno, dels laterals, del lateral, bàsicament, perquè al final qui fa les funcions de lateral en atac és Omar i moltes vegades estem veient que eh, quan en comptes de progressar, de jugar-se-la, es gira passada de seguretat pel central. és una cosa que la veiem molt. I, i quan per l'altra banda no tens profunditat, doncs eh, que després el lateral se la jugui poc. De tota manera, eh, bueno, jo també penso que... Eh, saps que penso a vegades, Coves? Que al final arribarà un dia que els jugadors diran pues jo vull i lo hago. Ni que siguin els minuts finals. Sí, eso cuando será. L'altre dia la decepció és que, per exemple, no veiem a cap de jugadors dir diga lo que diga el míster, jo vull per arriba perquè quiero ganar. Aquest és un dels problemes que, que vam detectar l'altre dia i que jo crec que li va fer mal a la gent. Perquè a vegades han de ser més valents els jugadors. el, el és allò que es diu, el, els entrenadors no tenen, no és una Playstation, això. Uh -huh. Ells, els, els jugadors, han, perdó, els entrenadors han de donar les indicacions, però després hi ha un marge de discrecionalitat del jugador que ha de dir me la juego. Me la juego. Jo crec que ho haurien de fer, perquè, i clar, és veritat que com a mínim al final, quan ja, vinga, va, de perdidos al riu. No? Vamos. Però depèn potser també de quines línies, perquè Jofre, precisament, per exemple, quan va sortir, ho va fer, Exacte. El, és a dir, va encarar i ho va intentar el, pro, el problema està en què li estem no sé si parla, no, no us agafeu tremendistes, però de quarta una miqueta la llibertat, sobretot de la línia defensiva, tant dels centrals com dels laterals, perquè està a por a perdre la pilota. Per tant, si no vols volcar, si no confies, si no li dones la potestat als laterals, per exemple, de que se la juguin i passin la primera línia de pressió, això et porta a que has de fer una altra cosa, i aquesta altra cosa es diu potenciar el teu joc interior. Però si tampoc no estàs potenciant aquestes passades eh a filtrades per dins, tens el problema que té l'Espanyol i és que és és un equip al que li, li haurien d'estar pitant passiva a cada vegada que té una mínima possessió de pilota. És que estan atrapats en ells mateixos perquè no fan ni una cosa ni l'altra. <coughs> al final acabam amb, amb una pilotada. Amb una pilotada, un joc directe. De Omar eh he mirat el, les passades progressives, ja que ho deien al xat, chat, bueno, no deien justament les passades progressives, però ja que parlaven d'aquestes passes cap enrere, doncs fa 3,30 eh, passes progressives cap endavant, que és el percentil 24, per percent no, no, destaca amb això, entre els laterals. I si és ordre de Ramis o, o decideix ell, és evident que Ramis no, no, els, no els deu incitar a que facin passades molt arriscades, especialment per dins, però jo crec que és més la situació en la que es troba en el moment, no? Al final, imaginem-nos el canvi d'orientació que fa Aguado, eh, Omar rep la pilota davant el lateral el rival, Omar no és un jugador d'anar a encarar, d'anar a fer una autopassada, tirar-se-la amb velocitat, per això fa la passada enrere. No crec que sigui Ramis que li està dient passa enrere, passa enrere, sinó que és ell mateix que no crec que tingui aquesta característica, com deies. Jofre sí, i quan eh, ha optat Ramis per aquesta solució de posar-lo més en banda, doncs sí que ho podies fer, no? Rabia Jofre i ell sí que s'atrevia encara perquè sí que és més especialista bueno, aquí ens hem de plantejar potser si Omar ha de ser el que rebi com a carriler o potser tens un jugador com Rubén Sánchez que potser sí que ho faria, no? Més enllà, jo crec que seria més això que no que, no que Ramis li digui que encara hi ha un jugador quan no és la seva virtut. Ok, perfecte. Doncs eh, ja hem parlat prou d'aquesta qüestió i jo crec que eh, mentre esperem que el senyor Carlos Valls estigui connectat, podríem parlar dels meus amics de Dalmau, què us sembla? Eh? Estaria bé, perquè cada dia us ho recordo, però m'agrada dir-ho, perquè jo sé que hi ha molta gent que segurament s'ho doncs, està pensant, allò de fer reformes, perquè ho tens allà, tu mires i dius, uf, aquest lavabo tan lleig, algun dia l'hauré de canviar, o la cuina, eh? posar una cuina reformadeta, o, per què no, rentar-li totalment la cara amb una propietat. Això també està bé. I tot això ho pots fer de la mà d'un superprofessional com és Juanjo Dalmau i el seu grup, el seu equip, reformesdalmau.com. Ja veus, doncs aquí t'estem ensenyant aquestes imatges d'un bany reformat pel Dalmau, però és que mm, no és només un bany, no és només una cuina, no són les reformes integrals, és tot. Eh, és una capacitat de poder transformar una casa, una vivenda, i fer-ho sempre amb la millor qualitat possible, en materials i amb la major serietat. En entrega, que són doncs puntuals. Si et diuen que aquest dia acaba l'obra, aquest dia acaba l'obra. Després, en començament, perquè moltes vegades, quan començarem? Tranquil, di el dia que ells et diguin, tindràs allà els paletes i tots els eh, industrials a casa. I, sobretot, el preu, perquè mm, sempre hi ha sorpreses i en aquest cas en Dalmau no hi ha sorpreses. Si ell et tanca un pressupost, aquest és el pressupost que tu pagaràs, ja ho saps, Reformes Dalmau, reformesdelmau.com és la seva web i tenen un telèfon, que és el que t'has de memoritzar, 936815567 5567. 93681 55 Reformes del Mau. Molt bé, acaben d'entrar eh, a l'estudi els Noguera Brothers, no només el Noguera Àlex, sinó també el Noguera Antonio, els dos germans Noguera avui, eh? Ens faran la pinça. I no sé qui més ve, també, avui, Qui més ve? Un hijo tuyo. Un hijo mío, oi? Eh? Puh, tengo tantos. Joan Camí. Joan Camí. Perfecte, els tindrem aquí en una estoneta. Però, de moment, anem a veure què ens explica el senyor Babs. Vinga, va, som -hi. Hombre, Babs! Informe Babs. No sé si me T'escucho Te escucho perfectísimamente. Ahora yo también te escucho a ti. Muy bien. ¿Qué tal, familia? ¿Cómo estáis? ¿Cómo, va? me parece que este árbitro que nos ha tocado es un poco ñe, ¿sí o no? Bueno, no te creas, ¿eh? traigo una curiosidad que creo que, que os va a gustar. Empezamos la sección de Informe Vax, jornada 30 al Corcón Español, que va a ser este 10 de marzo, como todos sabéis, a las 9 de la noche. El colegiado principal va a ser Jonander González Esteban, que es colegiado vizcaíno, de 38 años. Este árbitro, recordemos que fue el que ganó el trofeo Guruceta en la temporada 2021, en la temporada que estuvimos en segunda. Muy bien. Eh, como bien ha dicho antes Marta, fue el árbitro también del Dense Español, en el que quedamos 3-2 y en el del en el del Levante también, eh, aquel que ganamos 1-4. Lleva cinco temporadas en segunda división, 97 partidos, de las cuales ben, eh, victorias locales son 42, empates 28 y victorias visitantes 27. O sea, no está muy, muy alejado, no podemos decir que es muy casero, pero tampoco podemos decir que es un árbitro eh, que ayude a, a los equipos visitantes. Tarjetas amarillas ha sacado en 97 partidos 427 tarjetas, que es una media de 4,4 por partido, y tarjetas rojas 25, que sale a 0,26 por partido. Dato curioso, en esta temporada francés ha arbitrado 15 partidos y han sido 8 victorias locales, un empate y 6 victorias visitantes. O sea que por ahí podemos a lo mejor salvar la situación en esta jornada. Bueno, vamos a ver, vamos a ver. Sí, sí. Respecto al español, eh, le ha arbitrado en seis ocasiones con dos partidos ganados, dos empatados y dos perdidos. En esta temporada, en la, en la 23-24, eh, arbitró, como hemos dicho antes, el Levante Español, que ganamos 1-4 y el, el Dense Español, que perdimos 3-2. Respecto al Alcorcón. Le ha arbitrado en ocho ocasiones con cuatro partidos ganados, dos empatados y dos perdidos. Pero en esta temporada aún no ha arbitrado al, al Alcorcón. Bueno. O sea que en, en esta pues se, se estrena. A ver qué tal. En el bar va a estar Iván Caparros Hernández, colegiado valenciano de 33 años, que fue el árbitro del Español Valladolid, aquel que ganamos 2-0 en el State Front Stadium, que ganamos. Eh, bien, ese partido. Y esta ha sido la única vez que ha arbitrado al español en, como colegiado de, de terreno del juego. Okay. Luego también eh, os traigo el histórico entre Alcorcón y español, que se han enfrentado tres veces en segunda división, donde el español ha ganado en dos ocasiones y ha perdido uno. Mm. ¿Goles a favor entre los tres partidos? Pues tres goles a favor del Español y un gol en contra. Y en esta temporada, que fue en el partido de ida de, de la 23-24, eh, que quedamos 2-0 en casa también, con, con goles de Joffre Carreras y Pérez Ok. Esa es la información que os traigo del árbitro. Bueno, bueno un eh... árbitro achacat pulsaguera, ¿eh? perquè el, el derbi asturià... eh, la, valia. la moltíssim Por eso decía yo. i uh, eh, no ho bona vera per a ell. És, és un àrbitro que normalment designa una setmana i a la següent descansa, per tant, no hi va haver -hi nevera i, per si no fos poc, després volvió a la carga en el Racing Leganés. Per tant, vull dir, és un àrbitre que últimament, en l'últim mes, s'està cobrint de glòria. Per tant, espero que no ho haguem de, de lamentar, però no passem per alt que realment González Esteban la va liar al derbi asturià i, posteriorment, va fer el propi amb el Racing Leganés. Per tant, veurem. bueno, eh, pues, escolta'm, també pot ser que ara tinga ganes de passar inadvertido i no la lié tanto. Dios te oiga. No? Però que... de hecho, Francesc, jo me voy a arriesgar a decir algo. Yo creo que con este árbitro, No va a haber en el partido más de cuatro tarjetas amarillas. Ostras, oye, ¿por qué no haces apuestas de esto? Podríamos pues hacer no una es apuesta, esta. ¿no? Bueno. <laughs> Madre mía, Francesc, solo falta que le digas esto a la gente del chat y, y nos arruinamos todos aquí. Bueno, <laughs> eh, si los que te crean, igual algunos no creerán. También, no creerán también en es ti. verdad. ¿eh? Pero Juanjo me parece... Villate me sigue seguro, vamos. Sí, sí, sí. <laughs> oye, bueno, esto es un tema. Bueno, Juanjo Villate dice, pues a ver si la valiera a nuestro favor. Hombre, podría pues ser. Pues bueno, algún día. Lo firmamos, sí. ¿eh? También. No hay mucho problema con eso. Somos el grande, ¿no? Somos el grande, tendría que pitar a favor Es que si de grande, ya somos no? grandes hasta para los árbitros, pues apaga y vámonos. Eh, bueno, pasa palabra. Bueno, demá, demá per cert, qui va a Ramis, Marta, tu? Jo. Vale, vale. Perquè Myself. Ara després posaré un document que igual molta gràcia no li fa i si li arriba que l'hem posat, doncs... Eh, igual s'enfada. O, tipo, o, o pagarás tú o más yo preocupada lo negativo supo que sí que iba arriba y una semana que hacemos tregua y le pregunté usted se ha enterado es lo bueno no se lo habían explicado lo malo no tengas dudas mira que digo tóxico rcd compensa la negatividad de la vinagrada con ganancias en apuestas deportivas la grada online de tu confianza está bien eh? Ay, no me... es un buen me ha gustado bueno pues que me den mi comisión ¿eh? si Oye, hay alguno que Te va digo, hacer el te digo una cosa, te digo una cosa, una cosa que no te la esperas. ¿Sabes quin ha vuelto? ¿Quién? Nutrisport. Ah, sí. Nutrisport ha vuelto! Hombre. Para enseñar la patica un que... poco. Sí, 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 eh, Mira, ara t'ensenya la web el senyor Barrantes, per què? Doncs per Nutrisport, ja ho sabeu, és l'aliment dels esportistes i amplia les seves gama de productes, amb noves barretes, nous batuts de de proteïna no paren. No paren a Nutrisport tenen nous sabors, banana caramel. Stracciatella, Chocolate Cake, Chocolate Cake, són l'esnac proteic perfecte per prendre on vulguis i quan vulguis. I ja saps que estan a la venda al teu gimnàs, la teva farmàcia i botigues especialitzades i a la seva web, que és aquesta, Nutrisport.s. I eh, són la, les 4 P's, tu. Per què? Mira, perquè és P de proteïna, sí. P de pràctic, P de pim-pam i P de plaer. Y de planazo. Y planazo, ¿ves? P de proteína, P de planazo, pim pam, placer, progreso. Pasión. ¿De precio? De precio también. El precio Brutal. está en los ¿eh? Muy bien, no, no te creas. Perfecta, eh, señor Carlos Babs, eh, muchísimas gracias. Nada, gracias a vosotros, como siempre. Nos vemos ya el martes, supongo. Eh, el martes será. Nos saltas hacer una patita pauseta. Espera tu momento! ¡Ay! Wait. Wait. ¿Tenemos Venga. a Carlos Gallego conectado? No. No. Mm. Carlos Gallego, periodista del Corcón. Periodista del Corcón, sí, perquè ell està cobrint el campionat de seleccions autonòmiques i em diu me conecto a hora. Mm, bueno, pues, a veure, de moment nosaltres anem a pausa i Vinga. després així ho parlem directament amb el senyor Gallego. Vinga, fins ara! Avanti! Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del Mau: 15 anys d'experiència al teu servei. Busques local o assessoramiento immobiliari? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado, adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. bodega més perica de la Barceloneta. Molt bé, molt bé, doncs ja estem aquí preparats eh, per anar a la tertúlia i a més cosetes que farem. La primera d'elles, doncs anar-nos a parlar amb el Carlos Gallego, que és un periodista que sabeix eh, l'actualitat de l'Alcorcom, però abans presentaré així molt ràpidament i sucintament a la eh, nostra taula de convidats, el senyor Joan Camí. Com estàs, Joan? Molt bé, bona tarda. Perfecte. A més, eh, futur narrador aquesta setmana de... Ojo! De RAC1. ja ho vaig fer, eh? Ja ho vaig ja fer, fer, fer contra l'Òscar. Ho vas fer contra l'Òscar, també? Ah, sí? Oesca, Oesca, que mm. És es que hem de dir-ho, no, dir sí, Huesca. sí, que... tinc, un, tinc un debat també amb... Home, el debat no està entenc, claríssim. Jo no ho entenc. Jo els noms dels equips no... Els noms no, noms dels, no els equips no s'han de traduir. És que és així. Jo no... Perquè, si, si van... després diuen el Gerona, allà, doncs, a l'altra banda, doncs, aquí també s'enfadaran. Eh? Pues no, han de quedar, a més, Societat Deportiva Huesca, és com es diu aquí. Sí, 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 sí. Agrupació Deportiva al Corcón. Correcte. De co... no al Corcó. No, no, no. no, no. no, igual ens fan al Corcó, però aquest és un altre tema. Eh, els, avui estan duplicats els Noguera. Tinc el Noguera Júnior, que ets tu, i després tinc el Noguera Sènior. Com Què estàs, tal, Francesc, Noguera com junior? estàs? Bé, a la línia de les últimes setmanes. Molt expectant i a veure-les venir, que és el que passa amb cada partit i amb cada no ve setmana corcon, de remis. Eh? Què? No ve al Corcón. Ja ho sé. Si no Diu que és culpa realitat. teva. No, no, no. És ell que últimament... El que jo no sé, avui vull sortir d'aquí sabent si vindrà a Saragossa. Sí, sí, día, que sí, tanto, ah, bueno, está. pues no me lo debería decir a mí para que lo acredite, pero bueno, él a lo suyo. No, pero es que últimamente, o sea, Noguera no sé, porque eh, durante toda la semana en la hablando bastante en Bey, y eh, estaba en la negatividad más absoluta. Luego intenta él ver a ver un, un poco de luz al final del túnel, luego si él mismo dice, ¡ah, ¡No, no, esto es una mierda! Y tal, ya veremos cómo. Oy, viene. por favor, ¿pero cuándo vi la luz? Dímelo. No, <laughs> es que no me acuerdo. No, pero no, no lo suavizaste, el nivel, suavizaste el nivel de crítica del <laughs> lunes. A ver, bueno, el lunes ja, estaves ja esportats per, per un tema de salut mental literal, es sí. que sí. si no, o si sigui, sí. ja ja sumiu amb l'espanyol literalment bueno, és igual, i ja avor no. De este noquera, ja puedo, tengo claro, suvicer. Un Noguera, venga. el Sr. Antonio Noguera, com estàs, Antonio? Molt bé, bona tarda, un altra cop per aquí. Quants dies estàs per aquí? Pues fins demà, vaig vale. arribar i bueno, és un plaer estar aquí cada tres mesos, que són com les victòries de l'Espanyol fora de casa. <laughs> Esperem que canvi això. Bueno, això vol dir que abans d'acabar la lliga encara guanyarem un altre. Sí, bueno, ja està bé. Molt bé, molt bé, doncs perfecte. Eh, i nosaltres tenim ja preparat sí el Carlos Gallego no, no. sí, no, no, sí, eh, vale eh. Bueno, és igual doncs eh, el si no el tenim el Carlos Gallego, per cert eh, també tindrem al final la connexió amb el Carlos Tartiere o no? l'estan peinando, estem en ello és que també bon volíem, partit avui eh? teníem, eh, volíem parlar doncs amb algun membre de l'expedició, doncs per saber una mica com havia anat tot plegat, però no és tan senzill, a priori en qualsevol cas, si podem, abans que s'acabi el programa. Estem en contactes i potser d'aquí a una estona tenim notícies al respecte. Perfecte. Doncs jo ja us he promès abans que us ensenyaria una cosa curiosa que segurament doncs, servirà també per obrir el debat. Per què no? Tot i que no vull que vagi per aquí el debat. Però bé, ja veurem què passa. I és que eh, ahir, buscant, buscant, vam trobar un titular curiós de quan el senyor Luis Miguel Ramis estava a eh, Tenerife, entrenant al Tenerife. Mireu el titular, primer els el mostro. Ramis, el Tenerife és el Real Madrid de la segona divisió. D'acord? Això ho va publicar el diari d'avisos periòdico de Tenerife. És una mica curiós tampoc farem això el caldo gordo, eh, con esto, però I el subtítol no el passis per alt, eh, sí, tampoc. Sí, sí, sí. Um, el tècnico blanquiazul entiende que és difícil darle muchos minutos a los jóvenes por la exigencia que tiene la institució i sus aspiraciones en el ejercicio liguero. Això és important perquè us poso el context. Un periodista li pregunta per què no li dona més oportunitats a la gent jove, allà a Tenerife, i ell contesta això que veureu ara perquè tenim el tall de vídeo. Però això quan és? Sí. És quan ell està a Sí, però quin, quin moment de la temporada? En un moment de la temporada, no ho sé, però és igual. Ah. Se li pregunta, no ho sé, no ho sé honestament. Però, Home, sí, és, important, és important, perquè és realment important. ell clar. quan arriba diu unes coses, al cap d'un mes diu unes altres, no, que el, no, després no, d'un no, mes no, diu unes no, altres... No, clar, fes, no, com va variant el discurs, no sabem quan és. Eh, eh, vale, espera, no te l'has tot aviat. Eh, però la història és aquesta, que ell doncs, se li pregunta, o li entenem interpretem, que li pregunta al periodista per què no es compta més amb els joves, i ell diu que no pot fer-ho perquè... Al Tenerife es al Real Madrid de la Segunda división. A eso vean, culas yo, o al Miodit, para pusar, porque a nosotras, recuerdo en las batallas de los episodios anteriores, es eh, donde fe en una mica si sí, al español era un equipo de segunda más. Resulta que allá, resulta tenia que. allá confianza. Allá sí que de alguna manera. Escuteo a Ramis hablando primer ah. de primero a todo. Espera, le más esculta que vídeo. Para mí el Tenerife es el Real Madrid de segunda. Para mí, ¿eh? Para mí, en cuanto a exigencia, en cuanto a exigencia se refiere. Y eso eh, precisa de, de sus momentos. Nos dijo muchas veces: no vale en el fútbol profesional y con tanta exigencia, de repente, venga, tiene que haber un proceso detrás, porque a lo mejor haces daño en muchas situaciones. Y no voy a presumir, pero yo he trabajado 10 años en la cantera del Real Madrid y sé de lo que hablo, sé de lo que hablo. Es que, bueno, és es que no sé ni per on he començat. A veure, jo, sincerament, no voldria que tot giri sobre això, honestament. Vull posar-lo dins el context, però a mi em sorprèn, no sé si us sorprèn a vosaltres, aquest ramis i el ramis que tenim avui, perquè parecen, un, no sé, un huevo i una castanya, no? Què us sembla? Tinc el context, si el necessiteu eh, roda de premsa 23 d'octubre eh, prèvia d'un Leganés Tenerife claro. en aquells eh, moments eh, on les jornades disputades el Tenerife era setè amb 17 punts estava empatat amb les palmes Oja, que marcava eh? la zona d'entrada al playoff de i el Leganés era... Espera, perquè no hi guipo gens. El, el penúltim, descens, està al descens. Està al 20. Sí. Està en descens per contextualitat. Ja està. No, per ser el Madrid d'avançatens. setens. Vull dir que el Madrid a primera setè jo no l'he vist gaire, a mitja temporada. O sigui que l'exigència ja se la posava ell, cosa que aquí és al revés, se la treu una mica, jo crec. Des que estem aquí, tot és molt més, bueno, vamos a ver, una mica a lo xolo, però de segona, no? Jo crec que estava en una situació molt complicada, jo crec que ell, perquè el Tenerife s'esperava del Tenerife que estigués a dalt, com cada temporada, perquè és un equip històric que sempre se li exigeix que lluiti per l'ascens, i, i que, a diferència de l'Espanyol, el Tenerife sí que deu tenir dirigents, que si, si parles amb aquesta mediocritat i amb aquest pessimisme i amb, i amb aquesta apatia, doncs probablement et fotin al carrer, amb la qual cosa ell es devia estar jugant al seu càrrec, i sempre és molt millor regalar les orelles dient aquesta paraules per, per retenir el teu seient, que quan, quan no tens molts bons eh, hàbits, no hàbits, diré no sé, condicions de bon entrenador, doncs eh, això suma, la veritat sempre ajuda però aquí com no hi ha dirigents que et fotien al carrer perquè mires a dalt i ja està Mau i Mau deu estar allà fent un crucigrama doncs pues no sé, pues, pues clar eh, aquí pot dir el que, li, el que li roti llavors és molt més barat i molt millor rebaixar les expectatives perquè si les superes quan estan baixes sempre és un èxit i al final el, que, el senyor Ramis el que es creu és que l'afició de l'Espanyol aplaudirà quan entrem l'última jornada en playoff i que ho celebrarem com un èxit i el que hauria de fer el club si això passa és cessar-lo immediatament per no haver aconseguit els seus objectius i posar un entrenador perquè afronti el playoff perquè a més de la seva experiència en els play-offs eh, és la que és, és que és lamentable jo recordo que aquells dos partits contra el Girona que a més faré l'exercici de tornar-los a veure si Ramis arribés a, a estar en aquesta situació, perquè jo recordo haver vist el partit aquell de tornada amb les intencions que el Girona no pugés a primera divisió pel meu odi ja en aquell moment cap al Girona, i vaig pensar però quina merda d'equip, el Tenerife. Sí. Com es pot jugar tan malament amb tota l'afició a favor, amb tot el que s'havia muntat, amb un bon resultat a l'anada, no? que van quedar 0-0, crec, a l'anada. A l'anada 0-0. I vaig pensar, però quina... Però, mare meva, que estan jugant? I mira, ara... Con tu pan te lo comas. ¿eh? Ahora tienes tú a este señor aquí que, que viene a decirte lo que es el español y, y cómo debemos reaccionar. Pues bueno, eh, es una demostración, más de, de total que Sana tiene aquí durante tantas semanas. Eh, Tanim, al que hemos llamado a Sema, entrenador y es lo que es, ni más ni menos. Y cada que suji, la set, Ramis de la manera. Jo crec que, bé, no, no conec els ramis d'aquella època, però veient aquest, aquest tall, ostres, em recorda molt a moments que ha tingut aquesta temporada. Crec que és una persona massa honesta, massa sincera, i que crec que hi ha moments on, on has de cuidar una mica el, el missatge que envies. Una cosa, el que tu puguis pensar, eh, el que pugui parlar amb garegarza, amb mà, les accidències del club, el que li demanen, el que no, eh, i l'altra és el, el missatge que tu envies. Jo hi ha algunes coses que les puc entendre, però hi ha altres que crec que, uf, que es, es passa d'honest. I mira que això ens passa poques vegades eh, amb els entrenadors, que mm. moltes vegades els demanem que, ostres, que, que siguin més clars, igual que els jugadors, que siguin més sincers, però hi ha vegades que depèn del que diguis, per cert, aquestes paraules poden... Disculpa, Joan, que ens, es, ens estem quedant de lo del Real Madrid, però no ens estem quedant d'una cosa que aquí havíem especulat ja, i és que Ramis al Maljoves no hi confia. O sigui, una altra vegada, amb el mateix paràmetre li, sorgeix la situació de que allà li estan dient oiga, per què no compta con los del B, TNF B, que desconec exactament la potència ni el del de l'estat de la classificació ni els jugadors que tenien en aquell moment el TNF B, però eh, aquí se li ha dit més o menys el mateix, perquè no tires d'alguna manera davant la carència d'efectius del B, li ha costat molt tirar del B. No ho ha fet fins a... Bueno, I mira Rubén Sánchez, també, que se'l va recuperar i tampoc s'està comptant amb ell. Bé, ja no és tan jove per ser del bé, però bueno, es va trencar una sessió i no l'està fent jugant gaire. O sigui, no sé aquesta pressa per fer-ho tornar, que crec que ja ho heu comentat un altre dia, però a mi em sorprèn molt que no que va ser com el gran fitxatge entre cometes de bueno, farem això a l'hivern i tot i això tampoc hi conta gaire. Sí, sobretot perquè la sensació és que estàs desaprofitant un recurs més. No? Totalment. És a dir, no, no ha de ser, no, ha de jugar sempre Rubén o sempre Omar, no, però són perfils diferents i en moments determinats del partit pot, jo crec que Rubén és un tio que et pot, que et pot aportar és que aquest, aquesta potència, aquesta verticalitat crec que et pots sumar en determinats moments i Omar, que crec que és un jugador que no tenia aquesta potència en aquesta verticalitat, potser defensivament és una mica més fiable, és més estable que, que Rubén, el tema és aprofitar no, els recursos que, que tens i crec que Rubén, més enllà de que li talles d'alguna manera aquesta projecció tan bona que tenia a Miranda, perquè és un context on no té la mateixa pressió que aquí, on ho està jugant absolutament tot, Eh, on podia acabar la temporada, doncs, havent jugat gairebé tots els minuts, inclús revaloritzar el jugador, si no te'l te vols quedar, doncs que sigui una, una venda. Clar, ara, òbviament, no anava a tenir la mateixa continuïtat que Miranda, però és que directament no està comptant. I crec que en segones parts i en moments puntuals, com l'altre dia, és un jugador que et pot aportar. Després potser surt i no ho fa, però et pot aportar. Sí, sí. Hi ha dos factors claus aquí en el fet de la, del retorn de, de Rubén Sánchez. El primer és que, que crec que és un bon moviment, eh, el vas seduir perquè renovés. I llavors ja tens un futbolista que, com a mínim, no, no acabarà contracte l'any vinent, que crec que acaba l'any vinent, i marxarà gratis. Amb la qual cosa... Li quedava és, un any, no? Li quedava un, un, any. un any més. Uh -huh. Però bé, ja es va renovar 25. per dues temporades, crec, fins al 25. Això d'una banda. I després, d'altra banda, el context en què arriba ell, eh, jo crec que ell arriba perquè Garagarza, que, que sap que s'acaba el mercat i que no portarà absolutament a ningú, eh, veu una opció en la lesió, de malauradament, d'Edwin Espósito, mm -hmm. sí. i porta Rubén Sánchez, que és com si se't lesiona... Eh, Pacheco i portes a Dimata. Saps? O sigui, aquesta és la lògica aplastant amb, amb la que va substituir un jugador que, recordem, era indispensable per Luis Miguel Ramis. Eh? Va portar un lateral dret, un carril dret, com li vulguis dir, per suplir a un futbolista que és un punta o mig campista, que a més està jugant amb banda esquerra. O sigui, és que és literalment l'oposat. Aleshores, doncs aquest és el context en el que va arribar. O sigui, jo ja sé que va ser més una decisió de gargar-se que no pas una petició o una necessitat de Lluís sí. de Miquel. Però de la necessitat és de fer virtut. I jo aquí és on vaig al discurs de, del Joan. 100% tens, reciclable. Tens una arma, el problema és que tens molt poca cintura. I aquest és el problema. Que ens estem acostumant a un sota, cavall i rei, en, a, a estar entussudits, amb un onza molt rígid, amb un comportament... Molt Bueno, ja no sé si parla de comportament, però és tot extremadament rígid, perquè tot ha de ser mesurat, perquè tot ha, ha, ha de ser enfocat a no exposar-nos, no fallar, estem tan, tan, tan sumament encursetats que estàs passant per alt, que hi ha partits que t'estan demandant el que et pot donar una persona que tens a la banqueta i no estàs optant per per agafar un perfil com el de, com el de És que, a Rubén més a, Sánchez, a més, si tu no el vols utilitzar, de, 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 de lateral dret, el pots utilitzar per davant, que es va fer servir l'any passat a primera divisió i va funcionar. Li recordo a Rubén mm, aquella assistència al Bernabéu, a José mm, a, bé. que l'Espanyol es posa 0-1 i després, malauradament, es van remuntar, però, però bé, jo li recordo bons minuts a Rubén Sánchez. Molt bé, eh, dues cosetes. Primera de tot, eh, hem de parlar del Xetxe Restaurant, que és un Sombré. lloc meravellós que de fet demano que m'havia dit el Wurzel, no? que, anaves... Bueno, no? teníem una reserva, però sembla que el no que s'ha baixat de, del no carro anar, ets tu. no Vaya, no, sempre que No, no, no se m'ha no, sortit una, eh? una feina, una cosa. Vale, vale. Eh, però vosaltres sí que podeu anar doncs, a gaudir de la meravella que és el Cheche Restaurant. Ja oh. ho sabeu, quina meravella, que bé que s'està, quin territori de felicitat. Això és el Cheche Restaurant, ja ho saps, de la mà de Pedro Moya, que és el chef perico, També més és el qui regenda amb mà ferma, el Cheche che Restaurant i, com diem sempre, és un orfebre de la gastronomia que eh, prepara uns plats meravellosos perquè tu hi vagis amb la teva família, amb els teus amics o amb els teus clients. Un lloc perfecte per estar amb els clients és el Cheche che Restaurant cuinant somnis a la vora del mar. Cheche che Restaurant, ja ho sabeu, al costat de la platja de Castelldefels, el teu restaurant de referència. Vaig anar l'altre dia a, sí. a Castelldefels, vaig passar per davant i també vaig veure aquella sala que mai esmentes, que per fer esdeveniments té justament enganxada la sala normal del xetxe, que és molt interessant si tens esdeveniments o tens algun aniversari o alguna... alguna vena així que, que hagis de fer un esdeveniment amb, amb l'empresa o alguna i també està molt interessant, no sé què hi deuen haver allà, 20-30 persones, però està molt bé, és un reservadet molt, molt xulo, que, que, que bé, que bé, que és, eh, està meravellós. Així m'agrada, eh? fent la cueta, Home, perfectament veritat? recollint sí, la, la publicitat. Tenim a Carlos Gallego, periodista que informa de l'actualitat de l'Alcorcón i el tenim ja preparat. Hem d'anar ràpid perquè doncs, l'home està treballant i ens fa el favor de poder estar amb nosaltres. Carlos, què tal? Com estàs? Hola, muy buenas. Pues eh, aquí estamos para contaros un poquito la actualidad de, de l'Alcor, ¿no? de la agrupación deportiva Alcorcón. E, oye, este... ¿Cuál es el momento del Alcorcón? Porque es verdad que eh, Eh, viene de perder y con una derrota que, sobre todo, en la primera parte, pues se acabó decidiendo el partido ante el Elche, pero es un equipo que últimamente está recibiendo pocos goles y parece que Medinafti está consiguiendo, sobre todo en casa, pues hacerlo más compacto, ¿no? Pues sí, la verdad es que empezó muy bien, empezó con muy buen pie el, el alcorcón de, de Medinafti. Y es verdad que en las últimas jornadas está siendo un poco dubitativo, ¿no? Está empezando a haber dudas. Eh, sobre todo con el juego un juego que al principio funcionaba y que ahora está dejando un poquito agua se están viendo cómo eh, está viendo fallos defensivos que antes no, no había eh, que está viendo errores en las marcas que antes no había que están costando puntos y, y sobre todo lo que parece muy difícil de creer es que eh, bueno hubo un momento en el que en los últimos cinco partidos del Alcorcón solo había encajado un gol y anotado dos Sí. Los partidos se definían por ha sido goles, y en los últimos eh, cinco partidos, con dos los anotados, ocho los encajados. Entonces, esa solidez defensiva eh, se, está diluyendo. Pues se ha quedado en el camino. Desde luego, eh, el dibujo entiendo que no cambiará demasiado, eh, tanto como visitante como como local, con esos cinco hombres en defensa que, que forma Medinafti desde su llegada, ¿no? No sé si podéis subirme un poquito la voz que no os escucho. En... Sí, ahora te lo subimos. Ahora te, lo subimos. Eh, te estaba diciendo que entiendo que el dibujo, a pesar de jugar en este caso como local, no va a cambiar demasiado con esos cinco hombres que suele eh, alinear Medinafti en defensa. Pues mira, la alineación, él, él tiene una cosa que dice que no, no entiende de alineaciones, no entiende de formaciones, entiende de posiciones de los jugadores. Entonces, son un poquito libres los jugadores, ¿vale? Eh, viene de no poder contar ni con Javi Pérez ni con Iago López en los partidos anteriores y lo está penalizando mucho, así que dentro de esta, de, de esta posibilidad, de esta casuística eh, si se recuperan ambos, jugaría con una especie como de 4-2-3-1 uh -huh. y eh, jugando con Iago López por derecha, con Víctor García también por esa banda derecha en un doble pivote con Janet Eki y, y Javi Pérez de todas formas, eh, yo creo que va a sacar la alineación de Gala en el caso de tenerla. Habrá que ver el caso de Diego Sousa, si vuelve al once o no, porque no sé si os habéis enterado, Sí, pero, la noticia de que le gusta correr al… al sí, le gusta Mira correr. que en el campo se le ve bastante pesado, ¿eh? pero se ve que con el coche el tío le mete caña, sí, sí. Sí, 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 sí. Y, y nada, pues eso, va a ser una especie como de 4-2-3-1. El otro día probó cinco atrás y no le salió. En los 30 primeros minutos había encajado ya los tres goles en Elche. Y está claro que eh, si podemos definir ahora mismo el momento del Alcorcón es de inestabilidad absoluta, pero no descarto que en cualquier momento vuelva a resurgir y al final está a dos puntos de la salvación. Y bueno, al final, si algo se puede agarrar el Alcorcón de Medinafti es que... El español, corregidme vosotros que lo sabréis mejor que yo, pero no se está caracterizando por una solidez fuera de casa. Le está costando sacar los partidos fuera de casa. Mucho. Y sin embargo, en casa, el Alcorcón se está haciendo fuerte. Entonces, eh, en la primera vuelta, yo veía un partido muy desequilibrado, muy desbalanceado. Y en esta segunda vuelta, pues creo que va a ser también desequilibrado. Pero creo que si el Alcorcón juega bien sus cartas. Creo que podría sacar puntos y, y no descarto en absoluto una victoria. Marta. Buenas, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Yo quería preguntarte por eso precisamente. ¿Qué es lo que más debe preocuparnos de, de este Alcorcón? Pues que no tenga ideas en tres cuartos de campo, Ramis, porque como se adelante el Alcorcón o como intente llegar eh, el partido siga 0-0 y, y, y en la pelota sea para el español y no tenga ideas en tres cuartos de campo, lo va a pasar muy mal, porque en ese momento cuando junta líneas el Alcorcón se hace muy férreo, ya digo normalmente, porque en estos últimos partidos no se está caracterizando por eso. Hay muchos errores en envíos laterales, errores en marcas, pero el Alcorcón, los partidos que ha ganado últimamente han sido gol en los primeros minutos. Y se acabó. Entonces, Ahí es donde iba la gestión que está logrando hacer, especialmente en Santo Domingo, porque hemos visto que desde que llegó Nafti en estas, en estas jornadas en casa, todo muy binario, 0-0-1-0, eh, se está decidiendo por pequeñísimos detalles y sobre todo por eso, por la capacidad que tiene el Alcorcón de conservar esos resultados. Sí, totalmente. Eh, juego muy directo últimamente, algo que eh, al final no está gustando tanto a la gente. Porque no se, no hay ni siquiera un poco de posesión de pelota, pero de todas formas ya digo que como el Alcorcón se adelante en los primeros minutos eh, y el español no tenga ideas en tres cuartos de campo le cueste eh, romper esa línea que hay, seguramente habrá juntita entre el entre la defensa y el centro del campo, lo va a pasar mal, lo va a pasar mal en el caso de que sea así y Nafti en esos ambientes se maneja muy bien. No sé si he tenido alguna cosa que comentar. Joan. Sí, hola Carlos, ¿qué tal? Buenas tardes, soy, soy Joan. Eh, te quería preguntar por un nombre propio, el de Manuel Adai. Empezó muy bien la temporada. A mí me parece un jugador con un potencial tremendo, pero con Nafti ha perdido el, el protagonismo, ¿Qué ha pasado, no sé si... Era el millón dar... ragatallado de la categoría. Sí. sí, sí, sí. Es, sí, sí es, es todavía. Es muy bueno. Eh, ha habido pues, un par de factores Que desde que llegó Naf y desde diciembre No ha pasado nada, simplemente Se le relacionó en, en invierno con el Getafe y demás Todo eso sumado a que eh, Ha tenido problemas de, de pubalgia, si no me equivoco Un principio de pubalgia No lo ha tenido al 100% Y creo que solo ha estado Dos tres partidos al 100% eh, Emanuel Haddad como para contar con él eh, De cara a ponerlo al inicio eh, no quiero decir que se esté perdiendo el jugador, porque ni mucho menos lo pienso así, pero sí que es verdad que se está diluyendo dentro de estos problemas que está teniendo, sobre todo físicos, y que dentro de tanto movimiento que está habiendo en la zona de tres media puntas en el Alcor, porque ha habido incorporaciones tanto de Marciano como de Fede Vico y demás, tiene más competencia y el no estar al 100% pues, eh, le está penalizando. Y de ser un posiblemente titular indiscutible, está pasando a... Pues que si no está en el 11 no es ninguna sorpresa. Eh, justamente, háblame del 11 ¿Qué crees tú. Eh, tengo aquí el 11, probable de jornada perfecta, no estaba Adai. La formación no es eh, 4 2, 3 1 sino que es 4-4-2. Pero dime un poco tu impresión por dónde puede ir. Yo te digo si quieres los hombres, luego tú me dices el que crees que puede entrar. Anáker en portería, Víctor García en banda derecha, eh, banda izquierda para Castro, eh, doble eh, pareja de centrales para Chema y Babén. Eh, no, eh, no. Yo creo es, que ahí no. Esa eh, no va a Voy a cortar aquí. No, no, bien, bien. Porque dime, dime. es que, es que mm, me extraña mucho porque no lo consigo, no conci concibo así. Eh, en portería sí que va a estar a parece sí. seguro. En la banda derecha si está recuperado Yago López, será Yago López, si no será vale. Víctor García. Pero la pareja central Castro tiene que estar en esa pareja de centrales y veremos a aquí ver. Aquí lo lo tiran al lateral. No sé si es porque son la defensa de tres. Eh, centrales, que es la que de alguna manera dibuja normalmente Nafti, pero claro, aquí ponértelo 4 te lo ponen como lateral izquierdo, porque sería central por la izquierda. No, pues en el lateral izquierdo estará Quintilla. Quintilla yo sí claro. que creo que en algún momento eh, puede haber una defensa de 5, pero yo creo que le ha salido mal el salir con defensa de 5 el otro día en Elche y no lo va a repetir. Va no. a salir con defensa de 4. Lo que hace Nafti es que en la banda derecha dobla el lateral y claro. ubica a Iago López en el lateral derecho y a Víctor García en el extremo derecho, que ya. es prácticamente doblando el lateral. Eh, de esta manera, eh, convierte la formación de 4 de 5 en, pues en cuestión de fase ofensiva o fase defensiva. Entonces, me espero un Castro acompañado no sé de quién, porque ha perdido la titularidad a la Oscar Rivas. Eh, entonces, pues podríamos dibujar cuatro atrás con los que he dicho. Y sí. hago Castro. Veremos a ver si Rivas y Quintilla, doble pivote para Etequi y Javi Pérez si está recuperado, uh -huh. enganchando a Javi Lara. Eh, arriba por derecha, como he dicho, Víctor García en el caso de que Yago López esté recuperado, si no iría uh -huh. al lateral. Por izquierda estaría Jacobo, que parece estar un puntito por encima de Adai. Y en punta, pues veremos, porque pues, con todo lo que está viendo, pues, yo diría que Diego Sousa para estos partidos, pero entre los problemas de rodilla que tuvo el otro día, pues... Eh, y que le dejaron fuera de la convocatoria pues claro bien, pues. y lo de y lo de que le gusta correr demasiado veremos veremos un poquito cómo puede ir todo eh, muchísimas gracias Carlos Gallego por esta información y, y vamos a ver qué da de sí ya nos veremos allí este partido entre el Alcorcón y el Español duelo de urgencias cada uno por lo suyo pero que desde luego los dos van a buscar la victoria muchas gracias gràcies a vosotros, un abrazo como siempre, chao molt bé, eh, m'ha escoltat a Carlos González eh, veurem eh, jo dic, us dic que no és un camp fàcil tot i que ja esteu dient aquella cosa que li agrada tant a Joan Camí que és el con de Múnich mentre no ho digui l'Àlex... Ja no, tranquil. no, no, jo saps que només ho dic quan, quan no ho diu el Francesc i per provocar-te. Però, mira, tu deies que aniran a buscar la victòria i quan estava parlant a, a, aquest company, estava pensant completament el que al contrari. És a dir, jo veig a, a un equip que sortirà a, a veure què passa per a mostrar sus armes, que és l'Espanyol, i després un altre equip que està en plena lluita per la, per la permanència, jugant-se a la vida i el còctel no m'agrada, sincerament. No, no m'agrada, no m'agrada perquè eh, aquí sí que veig que que l'equip local pot guanyar-se amb els minuts amb intensitat al terreny i s'ho pot anar creient, i ja t'ho està dient el propi periodista que segueix l'Alcorcón, bueno, és es que ja l'Espanyol se percibe com un visitante mediocre. No sí, no sí. Dit, però sí, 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 sí. Però és que, clar, és que, clar, l'altre dia li preguntava al Carlos, a, a, a Omar, és que, clar, l'Espanyol porta 6 de 30 dels quals són tres empats i la victòria d'Eibar. És sí, sí. pues, clar, a mi que ja després em vinguin a dir que no, el que no creix és i nosaltres estem convençuts i tal, entenc que és un discurs magnífic i meravellós, que, però que ens permetin, si plau, tenir dubtes. Ara, eh, el rival... Jo, jo no dic que sigui un camp fàcil, de fet no m'ho sembla, no és. eh, tot i ser un, un, equip, un equip que està en descens i un equip recent ascendit i, i de més, però... No m'agrada el partit. Tinc, no tinc bones sensacions sobre el partit de, de diumenge, sincerament. I a més hem, hem, hem d'entendre també el... O sigui, hem de posar en el context no?, aquests equips. Evidentment, doncs, si fem el clàssic exercici que fa tothom de l'Espanyol al camp de l'Alcorcón, doncs el més normal és que l'Espanyol vasillar i es passegi, però si posem l'Alcorcón no, no. en el context de segona divisió, doncs les possibilitats de competir el partit doncs, són molt més altes. Després, si posem l'Espanyol en el context d'aquesta temporada, a fora de casa està sent un equip que no és fiable. Eh, aquest tipus de partits, de segones jugades, de molta disputa, de joc directe, doncs és un perfil de partit que l'Espanyol tampoc acaba de, de, de gestionar bé. Aleshores, a partir d'aquí, podem dir-li a uh, City, Múnich o, o el que sigui, però és que és la realitat i després de no sé quantes jornades crec que quan, quan parlem d'aquesta humilitat jo crec que és, és precisament això, no? El, entendre que en el context de la segona divisió hi ha equips que encara que uh, no, estic, no tinguem molta relació amb, el l'Alcorcón perquè les últimes temporades no hem competit contra l'Alcorcón més enllà de l'altre descens, doncs és un equip que a segona divisió doncs, eh, té, certa, té certes coses. A mi, Manuel Abay, eh, hòstia, em sembla no, no sabia que tenia problemes físics, però em sembla un jugador amb un potencial enorme. Sí, eh? és sorprenent que, que un jugador així, que eh, no sé exactament, tu has que encara hi és eh, el més regatejador sí, de sí, la sí. categoria. Però. És el jugador que més eh, remata porteria de tota la categoria, el que més remata porteria. Després, el percentatge d'aquests remats que, que, que acaben en gol no és tan alt com, per exemple, Braithwaite, òbviament, però és el jugador que més remata porteria i és el jugador que més desequilibra. També és el jugador que perd més pilotes, perquè és una mica individualista. A mi no, a mi no em sorprèn gaire pel que dieu, perquè no us recordo una mica a Ramis, el nou entrenador que tenen, excepte aquests últims partits, era, un, era tot binari, 0-1, 0-0, sí. que és el que assignaria Ramis. Aleshores, és un jugador, aquest jugador que perd moltes pilotes, potser no és el que li agrada a aquest entrenador. L'entrenador també deia que no canvia el sistema. Ha canviat el sistema de 5, li foten 3 en 30 minuts. Evidentment, tornarà Clar. de 4. Aleshores, jo m'espero... I el doble lateral, eh? Clar, i doble, ah, és que és, el doble lateral. És que lateral, això és un déjà vu constant. O sigui, jo quan doble anava lateral. parlant pensava, bueno, és que té una pintada de partit de 0-0 fins al minut 80 no ens fent mal i després veurem què passa perquè entre el local i costa l'Espanyol i jo no veig que aquest equip vagi a mort des del principi. Perquè sí que hi ha una cosa que trobo que va dir, en la narració de l'Iber, m'agrada molt el que va dir el Francesc, que molta gent deia allò de que amb l'escudo no se gana, però sí que és cert que l'Eibar es, es va, va guinyar una mica quan van empatar. Aleshores, jo crec que l'Alcorcón és una mica així, diu, bueno, millor tapar-se de darrere, anar al 0-0 i els últims minuts intentar fer alguna que no ha intentat des del principi, tot i que estem en descens, jugar algo que no que no estan acostumats últimament, que no saben fer, i a lo millor diuen que perden moltes pilotes darrere, que tenen a Rosa de la Marca, diu, no ens la volem jugar perquè si ens posem 0 contra un Espanyol al minut 20 per dir alguna pues cosa, ells també ho tenen bastant magre. El problema, el problema és quan el rival perceba l'espanyol que té aquesta mateixa, aquestes mateixes intencions, que surt a especular ah, amb el resultat, sí. a veure què passa, i és, que, i és aquí on vull fer una mica d'incís, perquè parlava el Joan del respecte i tornem al debat de sempre, i no vull tornar a obrir el, el debat de sempre, eh? però, però igual algú li hauria d'haver explicat al senyor Ramis que l'espanyol, aquesta temporada com a mínim, sortiria absolutament a tots els camps de, de segona divisió i a tots els partits de casa per descomptat, siguent el favorit i ell havia d'assumir que ell era l'equip que havia d'anar a guanyar el partit, perquè és l'exigència que ha de tenir i té aquest club com a institució per tornar a Primera Divisió i, i per qualitat de plantilla. Aleshores, anar, anar rebaixant expectatives amb, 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 amb excuses fomentades amb que si el rival és un exprimera quan fa 76 temporades que no toca la Primera Divisió, o, o basant-se en que a l'extrem dret ens estava fe atacant quan mentida perquè ja havia deixat el terreny de joc i tal, no l'ajuda. No l'ajuda. O sigui, el seu discurs es cau sol. És a dir, i més quan ell va dir el que va dir quan, a la seva arribada. Em... Eh... Jo crec que aquí precisament és on crec que ell s'equivoca al el... utilitzar aquests missatges en, en sala de premsa. Ho pot pensar, està bé que tinguis en compte que Gerard Valentín és un jugador perillós del rival i que pot ser que et condicioni alguna cosa, però crec que explicar-ho en públic jo crec que això és el que, perquè moltes vegades més enllà del que passa a la gespa que també també jutgem molt els entrenadors per les declaracions, i més en aquest moment i aleshores, per Com això clar. deia abans que crec que és massa honest massa sincer i, i, i jo li agraeixo la voluntat d'explicar-me els motius, però potser alguns jo crec que hauria de ser conscient, ostres, que si dius això encara que puguis tenir raó o que tu consideres que tens raó, ha obert és que debats si dius... innecessàriament. Exacte, sí, sí, el dia del Racing va ser molt clar. El dia també. del és un debat però... obert innecessàriament que a més a sobre si a aquell dia del Racing haguéssim vist el que el Tenerife que us ha ensenyat avui ja hauria sido ja la repanotxa. Però, però mira, jo, jo us vull és demanar... És el seu cap no li grinyola. Jo, jo, sí, però escolteu una cosa. No, no, és que... Eh, la, no ho vaig aconseguir treure a Ramis de l'equació. Ah, vale, doncs pues jo, jo vull comentar una coseta que no té res a veure amb Ramis. Però per, que, per què que, que de treure de l'equació? Perquè si no estem parlant tot el dia... No, de ramis, però podem parlar moltes coses i Ramis I llavors, també forma part de... Llavors porto moltes tertúlies, oh, aquesta és la quarta de la setmana, mm. i ja tot és monogràfico. I llavors jo em canso. I la gent es cansa, encara que pensin el mateix que nosaltres, perquè el problema que passa... Joan, és que arriba un moment que estic segur que els cinc que estem en aquesta taula pensem exactament igual sobre aquest tema cada setmana. Bueno, Perquè el 5, i els 23.991 menys la Torre. Excepció de Carlos La Torre. La Torre. Que, per cert, ja li hem donat veu i, i la setmana ve, que ve crec que vindrà i, a més, ve amb, amb mi a Saragossa. O sigui que, bueno, no, però no però ho creu de veritat o és un paper que fa? Mira, ara mateix el tens Jo crec que hi ha una mica de tot. Després li envies, envies, envies un missatge i li dius personalment... Escolta'm una cosa molt, molt interessant. Es, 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 aquest, aquest any s'han inventat una... Mira, espera, espera un moment. Mira, Ops1313 diu... Amics de la grada, al final ja tinc ganes que fotin fora remis perquè deixeu de parlar de remis. <laughs> Això és el que em refereixo. Si jo ho entenc... Pues aviam que... si cala, Mau. No, no cala. o no cala. a Chen, no Ni sé. Ni a Garagarza, ah, no, pues cala. Que... no cala. No cala, no cala. Doncs, no, jo volia preguntar-vos una cosa que te, et vaig dir en, en, privat a tu, Francesc, i és que aquest any el club s'ha inventat moltíssimes coses per desviar l'atenció, cosa que em sembla molt interessant, com presentacions de futbolistes que tenim i coses d'aquestes que, que, bé, no s'havien fet mai, però, però que no em sembla malament si a ells els hi agrada i a la gent també, d'acord? ¿vale? Llavors, sempre estem parlant... No, es va presentar Rubén Sánchez, que havia jugat ja més partits que, que molts fitxers que han arribat a aquesta institució, es va presentar aquí a la seva tornada d'una sessió, que és una cosa inaudita. Llavors, la meva pregunta és... Eh, hi haurà un esdeveniment per la renovació de Sergi Gómez, que jo crec que serà després d'aquest partit, o no? No farà, no? no? no per lo fa. que sea, no va haver, no?, un evento no, no de, renovació de renovació de Sergi Gómez, no, no que va venir su tío, no tiro... su abuelo, i, i va venir la premsa, i tot. No hi haurà, no?, renovació d'acte de Sergi et recordo, Gómez. Et recordo que quan van renovar Cabrera, Cal... no vola, no i Calero, Tampoco. tampoc. ens vam enterar, només perquè jo li vaig preguntar a Mau, oiga, van dir decir algo de si és oficial... Vale. I crec que no va ser... No, no ho van anunciar, de no, fet. no ho va, no no van va anunciar. No, no. Va ser a la roda de premsa quan comentàvem... Mai plan. Sí, sí, estan renovats, sí, sí. Bueno, coño, decida algo, no? Però, en fi, eh, és igual. Per cert, quan, ¿cu partits queden per a que el Magno Evento se produzca? Uh -huh. Pues Jo crec que nada, ja estem ahí. Jo crec que és el següent partit, potser. Sí. Pot sí. que tenia 25? No ho oh! recordo. Menys, menys, menys era menys. menys. Crec que eren menys, però... Menys de més de 45 minuts. No? no que, que... Eren? Mira, vaig eh, És igual. Tampoc Mira, una de les coses positives del partit... Passarà, del... o sigui... Una de les coses positives eh, per mi, per, per la meva manera de veure les coses, és que al Corcón segurament eh, torni a jugar a Joan Garcia, que, que sí. crec que Pacheco no arriba. Les informacions, les informacions que jo tinc és que Pacheco eh, no està recuperat, no obstant, demà li preguntarem a Ramis que mm. això sí que és bo, això sí que ho té, segur que ens ho diu. Doncs mira, eh, jo, una, una de les motivacions també principals és veure a Joan Garcia. M'agrada la seva evolució i crec que, que és un porter de present, sincerament. Sí, a més ara eh, pot ser un bon moment també perquè per ell es, sigui el porter titular de l'Espanyol. Sí. Perquè a vegades han de passar aquestes coses, no? Que el porter titular, que en aquest cas era Pacheco, doncs es lesioni, no estigui en un, en un moment eh, uh, en un bon moment o que no estigui tenint un bon rendiment aquesta, aquesta temporada, arriba Joan Garcia ho fa bé, doncs jo crec que ja tens l'excusa d'alguna manera per, per fer per fer el canvi. Sap greu per Pacheco, però això és futbol i crec que si Joan està preparat, crec que ho està i té bones actuacions, jo no el trauria de, de l'11 titular. A més, jo crec que tot comença per petits canvis, és a dir, si sí. sempre tens els mateixos resultats fora de casa, has de fer algun canvi i ell no és molt partida de dia de fer-ho, però a vegades pues, es donen aquestes circumstàncies i comences per un petit canvi a la porteria i qui sap, millor, això és el principi d'algun altre canvi, a, a, ja està ara amb Cabrera per l'esquerra, tot i que van fent defensa de 5, de 4... Bueno, és intentar canviar coses, perquè jo el que sí que veig molt durant tota la, la tònica de la temporada, de, independentment del joc i tal, és que no hi ha cap tipus de canvi, sempre és el mateix. Aleshores, jo ja no demano que el CSI no, sinó que intenti provar coses diferents, perquè els resultats han estat els mateixos. Sí. I si proves el mateix, et, et sortirà sortir el mateix. És que sí. el que la Ever és un miracle. El que passa és que estem en un cul de sac, no té molta solució i, i és el següent. Mm, és un tècnic... O sigui, des de la dirigència, és a dir, el director esportiu no eh, pensa a canviar l'entrenador. No, no, això segur. Si no hi ha un delta baix. L'entrenador no és una persona molt amant dels canvis, per bé que darrerament ha fet un canvi que tampoc és que estigui sortint del tot rodó no? aquest famós... Eh, doncs, Cabrera-Olivan. Eh, cabrera per Olivan, sí. O com a mínim Cabrera-Lateral, que després és un, són tres centrals, bueno. Eh... Bueno, però sobre els números, és just del set de nou, no? O sigui, són aquests tres sí, partits. Sí. Clar, si tu mires els números, li ha sortit. O sigui, a números en mà, a lo millor contra el Huesca, o sigui, es podia haver demanat més, perquè jugues a casa i vols fer un nou de nou. Però hi ha hagut un canvi, i ens agradi o no, li ha funcionat, almenys a nivell de resultats no l'ho ha esperat o no lo suficient com per... Sobretot ho esperàvem molt més després de lo d'Eivor, sí. I tot i això, el partit d'Eivor per mi va ser molt dolent i va ser molta sort i, i la tònica d'Òscar va ser igual, esperar, esperar i bueno... Però és a nivell de resultats, perquè realment no, no, clar. el vapolets no, no. amb joc interior de sí, sí. eh, de és que vas patir com un animal. La, els sí, altres sí. partits no t'has no prestat, no t'has posat a, a prova en aquest sentit perquè perquè et puguin fer mal. Que sí, que sí, que pot I el ser sort, problema és que però... l'últim dia creues una línia vermella, que fora de casa l'hem acceptat ja, però a casa no l'havies creuat enca encara, i és agafar 45 minuts i tirar-los directament a la brossa i després pecar d'extremat el, el, el respecte al rival de la inoperància o de com ho vulguis tillar. però realment és bastant inexplicable que jugant a casa i veient el que t'està proposant l'equip rival tinguis tanta por a, a fallar. Jo crec que ell és, és conscient també de, en, quin, en quin punt està de, que està molt discutit, eh, cada cop que sona el seu nom a la, a la megafonia la gent el, el xiula, i jo crec que allà és, prefereixo no encaixar uh, sí, si, i, i, i no que li, li, sigui igual guanyar el partit, és evident que no, però jo crec que... Protegir-se. Sí, jo crec que en, en aquesta situació, si ha ell de per si ja és un entrenador que li agrada protegir-se més que, que, que exposar-se, en aquesta situació, que ell està qüestionadíssim, Eh, o sigui, ho, ho, entenc, no ho comparteixo, però puc entendre que en aquell moment... De, és, que, de és, és, que és que si, sí, sí, si, sí. si, si el em marca un gol, estic fora. Estic fora. Jo crec que, que no hauria de ser així. Ja, per, perquè ell... tens recursos i arguments per remuntar un però partit ell... a casa. Sí, com... però jo crec que ell, ell en, en, el, en, aquell moment, mm. té tanta por sí, sí. i tanta inseguretat de, que ens poden marcar, encara que el rival no t'hagi arribat, que, que sap que, ostres, abans de... intento evitar que em marquin el gol sí, sí. Per, per no... I després una altra cosa que deies tu abans, perdona, eh? Sí, digues. Jo, això de, de que no es mira la pedrera, pff, sí no. És a dir, estàs jugant a Momar, consolidat a l'11 titular. Però el qui el puja és eh, Lluís Luis García. Sí, però ell està... Vull dir, per aquesta temporada, Només eh? Només ha pujat ahir. Sí, però aquesta temporada. Eh, també no, tens, a de, Gaston, l'altre dia. També tens a Jofre. Vull, correcte, vull dir, I abans a, amb el... Amb se, el, sempre es pot fer més, mà, eh? Però, zona, però per mi, apostar mar. per la pedrera és el que s'està fent aquest any. Amb Omar i amb Jofre. Això és apostar per la pedrera quan tu consideres que ells ja són jugadors que estan preparats per estar consolidats i per tenir continuïtat a l'11 a titular. Que, que es pot fer més, d'acord. És a dir, jo l'altre dia, per exemple, que posat a Gatston a la segona part, és que això tal com -té de equip, Joan. No només no el posa Joan, és, per perdona, però perdona. Però no només no el posa, sinó que a la prèvia eh va dir una cosa així com "No es flipeix con Gastón". Sí, no, no. Que él lo había visto... Eh, nosotros lo habíamos visto cuatro ratitos y él seis. Sí, sí. Tal, les, les paraules textuals. Sí, sí. Textuals. Va a baixar el suflé innecessàriament. O so, perquè, Però no és la seva manera de protegir el grup, Marta. És que són sus modus operandi. Perquè jo ara mateix ho reflexionava i deia em, o sigui, ell, però, què, però, què, però, què algú, hi troba? Però, ah, algú, hagués fet una declaració diferent? No, però com a mínim de dir, entrenar... el xaval és boníssim entrar a cal fantasma, calia. però, con hambre, però hay, que, hay que ser conscients de, que el xaval és joven que acaba de llegar aquí, que viene de otro futbol del sur, jo què sé, però una miqueta, no, no cal rebaixar les expectatives tant, Joan, és que entenc que ho fa per protegir-ho, però de vegades penso, no... ell que guanya en aquest missatge de, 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 de dir constantment que l'espanyol, que és surrealitat, que segunda... Què guanyes amb això? Què guanyes dient-li al grup que, que no se flipe i Que, que esto es dificilísimo y que y que ojo que igual no se sube pero que bueno, ningún ¿no? adit gastó en selección no pero qué ha manía rebasar las expectativas dir? yo no de ser tan dúo para la euforia yo entiendo que ha de que es un chaval joven que ve da la padrera que acaba de arribada a mí a Barcelona imagínate, o siguen hasta con una siena al club pero pero a partir de aquí hostia, pues sí lo admets. oye el chaval lo ha hecho fenomenal eh, me gustó mucho la asistencia luego se fue además comprometido con el filial marcó otro gol con el filial pero, y pero uh -huh. eh, tenemos que verlo porque yeah. evidentemente Este futbolista sí, sí. és joven i tal. Potser... M'explico, però... La, la, manera que té ell de parlar a vegades... És però que és que fa rodes de premsa, eh, Joan, sí. d'una hora. I de, i de I pedres punts, sobre ell i, mateix. I, I, els seus missatges sempre són de, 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 de pessimisme, de, de ojo, ojo, no es flipeix. I després, eh, de, de que quan li foten pals, de, de resignació, de ui, eh, és que l'entorno i tal, sap? Aviam, en què quedem? no, eh, però que els missatges sí. són pessimistes per part de tothom. És que és bueno, per, per, eh, per part de tothom. Vull eh, dir, no és que To tothom o sigui superoptimista i vingui ell i sigui el pessimista. Sobta, no, sobta una mica, eh, Joan, el clima una mica justament d'això a les rodes de premsa, darrerament als jugadors que han sortit, eh, el to no és bajo. Això no et, so no et sorprèn? Sí, a veure, mai he sigut fan de les declaracions dels jugadors, però crec que, ostres, és que en el moment en què estem crec que ja, ja s'ha de cuidar molt més el missatge. Sí. A més és que tens l'opció fàcil que és tirar de tòpics... Pero que pero los la... interprétalos, no me los digas, porque Sí. Esa di parte no, Lucabadía o ahí... no, tío. Que no, que vamos a ganar, o sea, no, hay tampoc. que hay que hacer un poco de teatro. Sí. Sí, bueno, pero no tú tomes, sí, sí, no tú siempre sí, sí, sí. parat para hacer eso sí. dando un micrófono. ¿Quién estás o... otra? A lo mejor ya ja hem de triar qui sur a partir d las rodes de las rodas de pensa de una no manera más és... en plan eh, oye, es que este lleva tiempo sin salir que salga. No, a lo mejor, aunque lleve tiempo sin salir, tampoco sale Brightwood y no nos lo sacáis. Però és que jo crec que ara hi ha molt més a perdre que que guanyar. És a dir, ha, i si et surts una mica del guió, ja ho estem veient, I amb les declaracions d'Omar, uh, Pere Milla en el, en el seu moment, jo crec que s'ha de cuidar molt el, molt el missatge, tot i que en el fons jo sé que eh, ells són els primers interessats a pujar per un tema econòmic, bàsicament, perquè si pugen a primer l'any que ve cobraran més diners. Dir... Mira, hi ha una cosa que estava pensant, ara que he dit Joe Brightwood, que... A escoltar a Brightwood el dia després del gol del tercer gol a Eibar vamos a subir, joder és el millor missatge que hem tingut és el, claro. no el, el millor missatge que tingut i aquest no era per nosaltres i és el millor missatge que hem tingut vamos a subir, joder vamos a subir, joder, que por cierto por un par de palabras es lo mismo que le ha costado a la del femenino dos partidos de sanción vamos a subir, joder, bueno a veces te escuchan, a veces no eh, deixeu parlar d'un de mixoc, jo parlo del meu també eh? u Mixoc I ho faig amb convicció, ho faig amb energia, amb aquesta energia que necessitem escoltar amb els jugadors de l'Espanyol, que no escoltem, però jo t'ho dic. Tu tens problemes amb l'aigua a casa teva, a les parets i poden afectar la teva estructura. Un mixoc, home, un mixoc, clar que sí. Truca un mixoc, ells t'ho solucionen tot. No tindràs cap problema. Per què algú no ho diu amb aquesta energia, amb aquesta grapa, amb aquesta trampera? Clar que sí, un mixoc. Tu tens un problema amb xoc, o sigui, un problema amb, amb les estructures, un problema amb les taques, un problema amb la humitat. Agafes el telèfon, oiga, UmiShock, quin telèfon? Jo te'l te dic. 644-764-478, 644-764-478, mira si és fàcil. O si no, encara més fàcil. Vas a la web, ep, què ha passat aquí? Què m'has hecho? M'has quitat la música, barrantes? me quitas un mica la força que tenia jo, que l'estava le cogiendo. Bueno, és igual, anem a la seva web, umishock.com, ara! Mes he hecho un max mix aquí, no, Barrantes, esto lo he visto nunca. En qualsevol cas, ja ho saps. si hi ha una empresa que pugui solucionar els problemes amb l'humitat, es diu Umi Shock. Barrantes, tío, me me he a medias, tío. No sé què fer. Vale. Qué? Va, que no estoy... ahora que me pon Umi Shock me ha cogut una mala leche, una cosa ahí, una grapa, una fuerza. No sé, yo crec que A ver, primera. Quants eh, punts traurem, que és la pregunta del dia d'avui? Quants punts traurem dels dos properes dos sortides? Vinga, va. No, ja sé que no lo sabes, no lo sabe nadie. Si no estaríamos apostant tots aquí la pasta, però... Quants punts? Va. El Nas, què us diu? Dos. Jo també. Jo també dos. Dos, dos. dos empats. Hòstia, com estàs, hijos. Dos empats. Bueno, per, perdona, mm. però és que dos, dos és optimisme, eh, Francesc? Ah, o sigui, no, no, t'ho dic sincerament. O sigui, rascar dos empats jugant com jugues, anant anant com als camps on vas, on un es juga el descens i l'altre porta no sé quants mesos sense guanyat, amb tota l'afició que està allí, ah, els de Zaragoza sí, sí. també ja sabes com són, uf, sí, sí. a mi em fa molta por al propi espanyol i ho hem dit moltes vegades i, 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 i és que ara mateix la situació per Ramis és molt complicada, tot i haver vingut, o sigui, tot i portar un bagatge de 7 de nou possibles, perquè ara té dues visites que són complicades, i, i ve de no guanyar a casa contra un rival eh, en teoria que hauria d'haver guanyat, que és el, el Huesca. Aleshores... Mm, sí, s'escapa de tota estic, lògica. Sí. Estic Ai. molt amoïnat amb, amb, amb les tres següents sis. jornades. Sí, sí, jo crec, sincerament, bo, a, a mi el cap em diu sis i el cor em diu dos. I dos, ja et dic jo, que amb dos punts, el discurs és el mateix que el que tenim a dia d'avui, oh, eh? Tira que campo difícil, que està molt bé, que seguirem allà, una, perquè clar, quan no guanya un per l'altre i, i seguiràs allà. I, bé, és, es que, es, es que se ve venir, és es que és més... Jo pensava, ara quan estàvem parlant amb el, amb el noi de, del Corcón, de dir, de dir, és es que Nafti i, i el senyor Ramis se sienten aquí ara a sí, sí, la plaça es que... Catalunya i diuen, venga, l'empate. I és es que no vamos. O sea, se firma seguro el empate, ¿eh? Tú crees que Hombre, a los dos. A favor, tal, pero ya. Ni no, se no, viaja, ¿eh? Medi seguro que lo firma. Y Ramis. también. vamos. Mardaría Pansaca, no. A ver. Por favor. Un 0-0 no y contrapartida. partidos sin hace. Ramis. Claro, con tal signa. Vamos, es lo que dijo el Alex. No. A ver, a da 30. Va a sumar uno más. Anda que no. Espera. Vamos a ver. Barrantes. Hola, guapo. Encuesta. ¿Creéis que Ramis. firmaria el empate a priori no, no. sí o no, no quiero no. saber si la gente piensa eso yo no me lo creo yo voto no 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 yo voto o no, no, no. no. L'única única cosa que me fa dubtar és que després vas a saragossa si tingués un altre partit a casa ja, és, diria sí, que sí, sí. però al tenir un altre, un altre desplaçament seguit a, a un camp molt difícil com la Romareda doncs igual no el signaria tampoc el signa bueno bueno que no contesteu aquí os posaran os posaran l'enquesta a perdre seguits que ja, bueno, al final és donar una mica de solidesa. Si a sobre és un empat a zero, diu, bueno, dos partits portaria a zero. Que no, o sigui, no l'estic pensant, pensant que... eh, però em, em fico la seva ment i dic, bueno, no. està començant a venir... No, perquè ja vas Teniu en l'enquesta del sí. voteu, voteu, la sí, gent és està que votant és que, que sí a Com ja que Huesca és, és punxada, ja, home, vas amb dèficit. Per tant, sí, sí. el Corcón ha de ser un més tres i tot el que no sigui un mestre serà una nova decepció, perquè és que ja no... Aquestes alçades, sí, i com anem, ja no, ja. no, compro. Jo estava marat. pensant no, no en el ventall d'excuses però... possibles i mira, la de l'X primera no, no. no. pot en aquesta jornada, no, no. està bé. O sigui, en cas de, que no guanyi... La vida, sí, en descenso, el descens, el, el futbolista més desequilibrant també, que li, sí. Sí. li, hem deixat allà... Tienes més regateador, un sí, sí. sí. equip sòlido, revulsivo... Ai, ai, ai. El, que, el que sí que és evident és que jo crec que la, la tendència de la, de la Lliga no canviarà, i, no. i tot seguirà així i es resoldrà a les últimes jornades. Vull dir, crec. És a dir, jo crec que a dia d'avui no podem eh, dir amb rotunditat que l'Espanyol no pujarà o que l'Espanyol pujarà. És a dir, jo crec que aquest grup de 5, 6, 7 equips es mantindrà fins a final de temporada i a les últimes jornades es, jo dic, es resoldrà tot. Jo dic una altra cosa. Si Ramis té alguna possibilitat de ser cessat d'aquí a final de temporada, crec que seran els pròxims 3 partits. Sí. Home, jo crec que ha guanyat crèdit, eh? No però Home, dic, que, si amb, el que seguides... ve, amb el que ve ara per davant i la situació en la que estem... Després de Saragossa que ve? Sí, després de Saragossa, eh? que ve el Tenerife, Tenerife a casa. Tenerife casa. Que ve el Tenerife Ui, a Ui, casa. El, Tenerife. El, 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 el Madrid ja passar. de segona, sí, sí. Veurem. De moment us dic els resultats de l'enquesta. Eh? Sí. Qui creu que guanya? Ah, sí. no, que no, que, que no sí signa l'empat. Sí que el, que sí, que el signa, sí que el signa. Sí. <laughs> guanya que amb, un, amb 56 vots sobre 28. Tampoc són moltíssims, eh? que no entenc per què la gent aquí sempre sí, sí, no, sí, i no ho fica a dalt. És a dalt, a dalt on a està ver, Francis, el xat. que també la, la grada ha arribat a un punt que si fes una, una, una enquesta que digués eh, que eres a Joan Camí d'entrenador o a Lluís Miguel Ramis guanyaria Joan Camí, de, però de, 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 calle. O sigui, Seguro? 90, que és que la, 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 jo, la hacemos. Jo la, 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 algú ja ho, algú ja ho ha bé. proposat. La primera decisió que prendria seria <laughs> batar ja ja s'ha vist, ja s'ha vist. A la grada. A la grada. A, la Bé, a, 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 les rodes de premsa. Ja, o més que vetar, que vinguessin, a, però faria com futari, Luis Enrique. Et, et fotaries negre, Joan, amb mi, a la roda de premsa. No, no, no. no, no, no. És que, Uf, tinc tantes ganes, m'encantaria, després d'un partit... Però, no, ara, ara seriosament, jo, lo, lo, de, lo de signar l'empat, eh, eh, o sigui, és que Ramis, de debò, veient el que hem vist, eh, no sé si en aquest context venint d'un empat contra l'Huesca, eh, realment al seu cap pensa en signar l'empat, jo espero que no, sincerament. Però, però després, de la pràctica, quan veus el seu futbol, és que el seu futbol és, el seu futbol és per signar l'empat sempre. Sí, però bueno, això, sempre. això és un debat estèril, no serveix absolutament de res, perquè eh, si li preguntem a ell, ell sempre ens dirà que el signa, que no, que no sabrem mai el que pensa. Jo proposo. Eh, què passarà amb Nico Melamed quan torni? Ja ho he uh, comentat abans que tu vinguessis. No, no, no. Què passarà? Amb, vull dir, em refereixo a... De quina manera el pot introduir Ramis uh, a l'onze titular? De quina manera el pot uh, potenciar? Jo crec que jugarà per l'esquerra sí. en aquell rol que teníem a Medo Expósito. Uh, no, no, tu creus que jugaran Nico i Aguado, per exemple amb Ramis els dos a, a casa, que... casa, a casa crec que sí. A casa sí, però casa. Per, imagina't aquesta situació, dos partits fora seguits, uf. Jo ho veig més complicat. És un perquè, per jo crec, encara que eh, no sigui el mateix partit. Jo crec que Nico és un jugador que depèn molt del context, ho hem vist, amb l'únic entren entrenador, per mi que ha encaixat realment és amb Luis Garcia, perquè l'any de Vicente Moreno Eh, tot i que fa un bon any és una opció més de revulsiu, eh, juga en un equip que té una capacitat ofensiva molt elevada, que això fa que arribis moltes vegades i ell pugui lluir més, però no ha estat potenciat de la mateixa manera que sí que hem vist amb Luis. Ell depèn molt del context i crec que aquest context amb Ramis no el tindrà. Crec que és un jugador que pot sumar perquè si agafa una pilota entre línies, guanya una segona jugada, que està a prop de l'àrea, doncs et pot, et pot decidir però crec que jugaran, jugaran una idea en un model que a ell no el van aficionar. El, el problema, és aquest, a quants no metres estarà amb la met de l'àrea. Ah. No, i no només a quants metres estarà amb la met de l'àrea, sinó a quants metres estarà dels seus companys. També, ah, que... és a dir, aquesta relació... Que això eh, és, és perquè Ramis creu en un altre tipus de futbol. Sí. És a dir, no és Ramis, és a dir, si tu poses Melamed amb altres propostes, doncs tampoc per mi, lluirà. un percentatge molt alt eh, de, del possible sense de l'Espanyol passa perquè Melamed torni i torni amb un bon nivell. Però, evidentment, però... el màxim percentatge és a, a, a la marxa de però, Ramis. Però Àlex, la pregunta és, Melamed pot aconseguir el seu màxim nivell no, amb aquest amb estil? Màxim no, però estàs en un context futbolístic on, on l'equip és tan lamentable que ell oferint un 15% del seu futbol, recuperant-se d'una lesió i sortint al minut 75, no et, pot, et, pot donar, no ho ho et pot donar alguna cosa que no tens. No, I, alguna... això, sí, i, això, però... I això és una cosa que, que et caurà del cel com un fitxatge que no saps ni d'on ha vingut. Aleshores, jo crec que Melamed sí que podrà portar, evidentment, oblidat del millor context de Nico Melamed, el partit aquell contra el llevant d'aquesta temporada on fa un doplet, amb, amb arribada, trencar I ja, i ja, línies... I ja no, eh, ja no només generant... això, eh? ja no és el, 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 fet de que hagi de marcar dos gols, no, sinó l'impacte el, que ell té... Però a casa pot ser un factor diferencial. Sí, sí, jo crec que et pot donar, per exemple, el partit que hem veure la setmana passada, és aquell punt que millor entra una segona part i, es, i li dóna una altra marxa al partit. I és més, es, i... es carregarà a l'extrem dret, eh? Sí, per fer la, per la seva entrada. En el moment en què fos titular i hagués d'entrar a l'onze inicial, es carregaria a Jofre o al, sí. a l'extrem dret, segur. Perquè Pere Millà no... No, és intocable. No deixaria mai a l'onze. Jo també jo. ho penso, i això és lamentable, perquè està claríssim que el lloc en el qual hauria d'entrar és pel de Pere Milla. Nico, dius? Sí. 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 Clar, però també tens a Puado, clar. És es que haig a ha ha Puado, Puado Martín... el tira una banda. Puado jugarà per fora sempre perquè està. Jo crec que és, és Guado sí que es pot adaptar més a la banda claro, que no pas Nico. I, i pot venir una mica cap Impra... a, a l'interior, es pot associar també amb Nico Melamed. Eh, Nico li pot Però el veieu titular. El... Un... No, no. Quan, a, jo no, quan no, es recuperi no. Jo no. el... no, no. del... estic dient el que... Sí, far, el que, que faria mm, un... el farien el, millor, claro. sí, però... Que, la lògica seria ficar a Nico i treure Pere Milla. Sí. Però, clar, ell, Pere Milla i, i Garagarza, l'Event, pues que... el ell, ventilador. ell sempre parla... Fixeu-vos que és l'entrenador que més parla sempre de xocs. Fixa't això, Joan. I de segones jugades, i de garantar... Sí, sí. perquè els jugadors... L'altre dia, sí, per escrau, exemple, quan no explica... a un entrenador parlant de goles feos. No, no, i de... Els eh, jugadors se xocan, hay que xocar. Parla molt d'això, del xocar, el xocar. I per això no, a Pere Milla li va perfecte als, perquè és un xocador nato. Els duels i... Els duels, sobretot. No sé, jo crec que... Però aquest equip no guanya duels. Sí, sí. Però aquest que... equip no guanya segones jugades, sí. és que té molts problemes és que de posicionament, no d'arribar abso absolutament tard. És que aquest equip xoca perquè és que va tard a tot arreu. I el clar exemple és Pere Milla. Un futbolista que no... El clar exemple que... és Pere Milla, perquè ara Pere Milla és com vam dir fa temps. És que és un autor de xoc, eh? Un futbolista, un futbolista que, que no ha destacat penseu, mai... De veritat, fixeu-vos, uh, uh, si, si teniu curiositat amb alguna... No, cal que us mireu les rodes de premsa antigues, però, per exemple, l'altre dia també va ell sempre a lo de xocar Sí, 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 I especialment en l'anàlisi posterior, sempre ho diu, en la prèvia no, perquè no és tan... Però en l'anàlisi posterior, sempre per ell, Saps, és un Només tema cal veure la la repercussió que té Calero eh, des de la seva arribada. Dir, és un futbolista que no va bé el xoc, que no és molt bo guanyant salts i que i que es destacava més com un un bueno, central que anava al també tall està, i de, també de propositiu. Està, també està lesionat. No, però em refereixo que no han contat gens amb ell des de la des de la seva però arribada. Per això que... I i, i després i després em fa em fa, sí, però es va diluir completament també a part de la lesió. I a mi em sobta molt el tema del carril a l'esquerra, sincerament. Jo crec que, que, que no pots hipotecar-te amb, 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 Leandro Cabrera per la, jugant per, de lateral a l'esquerra perquè, perquè perds una profunditat que ja sigui amb, amb, amb Jan Forns o ja sigui amb, amb Brian Olivan és terrible. I a més eh, perds a, a un Cabrera que quan està a l'eix de la defensa és el, és el central més fiable eh, per, per dalt i més contundent. No sé, jo crec que, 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 que jugar amb, amb dos centrals esquerrans tampoc passaria res, ja ho hem parlat alguna vegada aquí, però per jugar amb Víctor Ruiz i Cabrera i que Sergi Gómez eh, anés al, al, a la banqueta, doncs no hi hauria cap problema. A més, tindries més profunditat per l'esquerra, però no sé per què, per quin motiu, que també és un expediente X, això, eh, doncs a Brian Oliva n'ha desaparegut. Que sí que Julio Benoranta podia... reclama que parli Noguera Sènior. Sí, que Sènior Noguera Sènior. Ara que sí. sí. estàs en l'ús de la paraula, aquí recreate. Aquí taula. recrea-te. No, però crec que realment d'una manera implícita, no, no vol dir que culpés, però sí que és cert que el lateral esquerre, quan va entrar Cabrera, els resultats ja han acompanyat, però jo no crec que fos la pitjor... Eh, o, o, sigui, la pitjor per, o de l'equip, és a dir, els dos que poden jugar allà, ja, tant Olivan, sense tenir el nivell que tenia l'any passat, passat com i en Forns, pues, estaven fent bastant bé. O sigui, no els culpables de que això no funcionés. Però ho va canviar, li ha funcionat a nivell de resultats, diguéssim, i aleshores ara estem en un punt en el que, en el que no... No, no vol tornar enrere, diguéssim, i és i perdre tota la banda. Total. Molt bé, tenim una trucada, eh, videotrucada, eh, directa, en directe des d'Oviedo, des de la concentració de l'equip eh, juvenil A, i tenim doncs eh, a Carles Casanova. Carles, com estàs? Molt bé, bona tarda a tothom. Com esteu vosaltres? Perfecte. Dues coses que et vull dir. La primera d'elles és moderació, tu i jo ja ens entenem. La segona, sí, sí. La segona és... Tu. Gira, gira amb el mòbil. Gira amb el mòbil així, posa-me'l així, que si et veig en, en Tecnicolor. Eh, veus? Ara... No. Tens bloquejat... Tens bloque... A veure, a veure, ara... Ara! Ara, ara. Bé. Perfecte, molt bé, molt bé. Escolta, com estan els xavals? Bé, ara estem dinant. Eh, ara a primera hora a jugar a l'altra semifinal, que també la podrem veure per televisió d'aquí des d'aquí l'hotel i suposo que això també alliberarà, una mica la tensió que està prèvia que pot haver-hi del partit. Aquest de matí també hem estat el Carlos Tartiere, que hem tingut que anar a muntar eh, el vestidor i ells han pogut estar a eh, dintre del vestidor, han pogut trepitjar la gespa, han fet una mena d'estiraments allà, i jo crec que entre tot t'allibera una mica de, de veure l'estadi, de, de trobar-te amb que jugaràs allà aquesta tarda i jo crec que ho, ho, ho estan portant bé. Escolta, campazo, eh? És un camp molt xulo, el camp Carlos Tertier. No sé si hi havies estat mai. Sí, sí hi havia estat perquè ocasionalment el club participa amb, amb Cup i llavors tenim, tenim la sort de poder-hi vindre i visitar-lo quasi cada any. O sigui que sí, sí, hi havia sí, estat. Que el els nanos, els... El que no l'he vist és en, un partit de Lliga. Obvi. és a dir, Obvi sabíem que s'havien venut 4.000 entrades. No sé si tens alguna, alguna això notícia. Ens han dit, uh, uh, això ens han dit l'organització. La Federació Espanyola ens ha dit que rondava per aquesta xifra, però que continuava la venda així eh, a poc a poc. Vull dir que eh, també hem estat passejant una mica per Oviedo i la gent ens parlava de que anirien a veure el partit i tal. Evidentment som a l'equip una mica abatre batre per la ciutat i llavors hem, bueno, hi ha una mica més d'acritut contra nosaltres com si diguéssim que amb els altres dos participants. Molt bé. Escolta, i, i com ho veus tu això de jugar eh, a Oviedo? Perquè, ostres, ara ja és inevitable, ja ho hem de fer, però és una cosa una mica incomprensible, no? Que tenint en compte que els altres... ja eh, hi ha dos participants, són catalans, un altre de Sesillas i el d'Oviedo i anem a jugar a Oviedo. Bueno, això sabeu que, que la fórmula de la Federació Espanyola és exposar eh, el poder albergar la, la Final Four a nivell nacional, vull dir que hi entra eh, en competició qualsevol club que vulgui, qualsevol ciutat que vulgui albergar-ho. Llavors, a partir d'aquí, eh, jo imagino que, que Oviedo ha pensat que era una, una, una ocasió històrica per ells també i, i s'han animat a fer-ho i jo crec que l'escenari és fantàstic, més enllà de que puguin ser locals. Eh, de fet, nosaltres juguem amb la primera equipació perquè som els, els locals. Eh, vull dir que al final no, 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 em sembla una cosa... Tan definitiva, no? Em sembla més... No. A més, la nostra copa, eh, tot i que els rivals han sigut d'entitat, ha sigut una mica descafeinada a l'hora de poder sortir a viatjar i poder viure-la com a visitant. Clar. No? Hem fet els tres partits de local, el nostre quadre va ser que, el, que era de dalt a baix sempre com a local, com a local, com a local, tant amb Compos, Madrid i Betis, i llavors penso que, que és un premi. Perfecte. Res més. Molt bé. I els xavals, eh, clar, eh, és la primera vegada que estaran, segurament jugaran en un escenari com aquest, i, i evidentment alguns d'ells estan tocant, tornant, o sigui, jugant un, un torneig que al final és de cao, que això sempre et motiva una mica més i també et tensa una mica més, i, i que, com han dit molts d'ells, doncs, eh, potser és la primera vegada que també notes una mica allò que ja estàs gairebé en el futbol professional, no? A veure, del que has dit moltes coses. Primer, tenim un jugador, el Sergio Rivares, que va estar a l'última Copa del Rei, que va ser a l'Ugo vale. és l'únic que repetirà, per tant, l'únic que pot haver sentit una mica aquesta sensació de, de tot el que envolta jugar unes semifinals, una final d'aquest tipus perquè apareixen moltes coses, el que tu veus bé ve dius, de la professionalitat, no? Ja des del propi club, eh, tot, el, tot el cos tècnic que ens hem desplaçat aquí, eh, s'ha incorporat eh, amb la Irene en La Puente com a protocol, s'ha incorporat el Santi Gilabert eh, com a premsa. S'ha incorporat el Marc Flor com a nutricionista. Eh, M'han vingut dos fisioterapeutes. Vull dir, del cos tècnic habitual hem, hem portat eh, a quatre o cinc persones més específiques per mirar d'afrontar pues, tot el que passa amb, amb una venda d'aquest tipus. No? Llavors sí que és veritat que veus coses que no són tan us usuals amb el teu dia a dia. clar, clar, clar això és important. Molt bé, eh, no sé si voleu comentar alguna cosa, Joan. Vols comentar algun tema, Marta? Bé, no, li volia dir un parell de coses al, al Carles. Primer de tot, que moltes gràcies per tot el, tot el que fas, tota la tasca al, al club des de fa, des de fa molts anys. No, no he tingut mai oportunitat de, de dir-t'ho i mira, aprofito aquest espai per... Doncs, Després també... Superarà, Joan. No no, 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 però és veritat. Crec que són eh, persones molt importants eh, al club que potser no tenen tant protagonisme, tampoc el voleu tenir i, i sou no, i, jo imprescindibles. Jo Bueno, t'ho agraeixo pel que dius. Eh, soc una persona molt emocional i en seguida m'afecta que algú parli bé de mi. Eh, dit això, no faig res que no hauria de fer algú que estigui amb el meu càrrec. Molt bé. Queda dit. I després, eh, no sé si t'ha sorprès que aquesta edició de la, de la, de la Copa que hagin arribat els equips que han arribat a la, a la fase final. Ho dic perquè potser no estem, no estem acostumats. Jo reconec que la categoria juvenil no la tinc molt vista, és a dir, potser estic, una, estic dient una ximpleria, eh? però eh, per la gent que potser no la segueix tant i avui veu el quadre, més enllà de l'Espanyol, que sí que és un equip que històricament ha doncs, han tingut força, força presència, eh, sorprèn que arribin aquests equips? És habitual? Per què creus que, que ha passat? Bueno, jo crec que han confluït diverses coses. Em eh, sigui sí és veritat que no és un cartell que suposo que a nivell de federació espanyola em, eh, enganxi tant com que hi pugui veure pues, el Madrid, l'Atleti de Madrid, el Barcelona, l'Atleti Club, que poden ser equips on tenen més palmarès amb aquesta competició. Em, eh, dit això, hi han tres del mateix grup, que som el grup 3, el que engloba Catalunya, Balears i Aragó. Eh, en infinitat de cops ho hem parlat amb els de més grups, que és un grup molt potent i que és normal en aquest cas que hagin arribat equips del nostre grup, tot i que les eliminatòries són molt a cara i creu. perquè el Mallorca, per exemple, eh, aquest equip és el que era l'any passat al San Francisco, que era una, una fornada fantàstica, va fer un cinquè lloc a divisió d'Honor l'any passat i es pressuposava que l'any següent a Mallorca eh, el Mallorca seria un equip molt potent, vull dir que no és fruit i per més poder el principal eh, favorit per la Final Four. Eh, el Badalona, eh, que és el club que tenim ara amb, amb, el conveni que hem signat, eh, no és casualitat que haguem signat amb ells perquè sabem que al capdavant hi ha en Javi Márquez i estan treballant molt bé i aglutinen una fornada eh, que, és una bona fornada perquè hi ha exjugadors de diferents entitats que han passat per clubs professionals i que, a més, el Genís, el seu entrenador, fa jugar excel·lent, de debò, tenen un estil i una proposta fantàstica. I llavors el és, el, per nosaltres, és una mica el més incògnita, tot i que el cos tècnic el té molt estudiat perquè hem pogut anar veient partits. Eh, també és un equip molt potent, eh, que també ha eliminat equips de, de renom. Vull dir que al final els que hem arribat, no has, tot i que no tenim a lo millor l'entitat, eh, sí que és veritat que nosaltres a nivell de futbol bàsic ens té molt ben considerats i la veritat que l'ambient aquí és fantàstic i, i, hi ha hagut molta cordialitat entre els quatre equips. Eh, penso que més enllà dels noms, Crec que es pot veure dos bones semifinals i la gent que li agradi el futbol pot, pot gaudir d'una bona tarda. Molt bé. Així esperem i que a més sigui una tarda doncs que es coroni amb una victòria. Carles, que sabem que has d'anar a dinar. Gràcies per haver-nos atès eh, i, i bé, moltíssim, moltíssima sort a eh, tota l'expedició de l'Espanyol avui, que estic segur que deixarà el pavelló ben alt. I a veure si guanyem. Una abraçada, amic. Moltes Ens veiem. gràcies. Molt bé. Igualment. Si bé, molta sort, Carles eh, doncs eh, ja a la recta final del programa. A veure, jo tinc il·lusió eh, per aquesta Copa del Rei, us ho dic, i avui el veuré el partit, tinc moltes ganes de veure aquest partit. Recordem l'horari, no? A les, a, 8. a les 8. i recordem també totes les teles, tot i que que la, es podrà veure per a través de la federació. Crec que també hi ha teledeport al final, no? Alguna cosa aquesta, la televisió espanyola. Eh, hi ha també la web i l'app d'Esport3. Espanyol Media, hombre. I Espanyol Media, que és nosaltres us recomanem, us recomanem que ho mireu per la nostra, per la Saps nostra que no, no l'hagin fet a... Crec que, no sé si potser m'ho estic inventant, eh? però va haver-hi haver, va haver la possibilitat de fer-se cornellà I a Badalona. A Badalona ho va demanar el Viol. Sí. I a, a Badalona. Calva. Sí. m'hagués encantat. M'hagués eh? encantat. El Viol que crec que avui serà allà. Sí, sí, sí va dir, que anava. Que bé, que bé. Sí, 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 va dir que anava. Eh, doncs res, m'hauria encantat que hagués estat aquí aquí a prop perquè... Eh, I tenia raó el Carles, eh? És cert que potser Badalona, Mallorca, eh Oviedo no tenen tant tan renom, però en aquestes categories i si han arribat fins on han arribat, doncs igual que l'Espanyol, que ha eliminat a, a Betis i al Real Madrid, eh és que és és un és una categoria molt maca perquè ja comences a veure jugadors que volen ser futbolistes de veritat i en seran alguns i, en, i, la, i molts d'ells seran, veurem després si arriben a, a ser professionals a primera, segona, etc, però que molts d'ells poden arribar i que hi ha molt molt talent, no només a nivell de individual, sinó també col·lectiu i per part d'entrenadors. És una bona manera també de descobrir descobrir jugadors que potser no, no arribaran a ser els més importants del planeta, és evident, però que tindran una, una carrera. I parlant de la seu, a mi em sobta molt que des de fa uns anys ara, i també a, a la Copa del Rei sobretot, es triï la seu cap al final. Abans era abans de començar la competició. És a dir, pues, la, la final jugarà el Santiago Bernabéu el dia del Centenariazo, per exemple. I a nivell juvenil, el mateix. Jo crec que haurien d'haver seleccionat una seu abans de començar, perquè si no després tothom se la demana. I és... Jo crec bueno, és que això que o s'ha de fixa? jugar a Madrid és sí. la perquè futbol, sigui de entre cometes equidista català o no seria, o si no s'ha de jugar el més a prop possible del màxim bueno, dels contendents. Hi ha dos catalans, mana. hi ha un de Mallorca... Hòstia, això és a Catalunya. És així. Hauria de ser així perquè és... Eh, és el sentit comú. Sí, però Hauria és una competició a que, ja en està. aquest cas, és deficitària. Qui demana acollir-la és, és ja responsable i sap que tindrà un dispendi bastant Clar. important, perquè t'has de, o sigui, de fer càrrec absolutament de, de tot. Per tant, ells parteixen amb la base. Sempre tenim la ciutat eh, deportiva, ¿vale? a les Rozas, i, a partir d'aquí obren. I clar, si sí, sí, es presenta fareixi. tothom al final, i en aquest cas Oviedo, dintre dels que van anar darrere, que Badalona va arribar tard, doncs va ser Oviedo, que és qui fa aquesta oferta final i diu, oye, pues hago yo el gasto. Però és que haiguis de trobar un ajuntament que es vulgui gastar això que és absolutament deficitari perquè evidentment en venda d'entrades mm. no recuperes. No, no recuperes el que vull dir que... I, i després, és una aposta que, Crec que, que, que l'Espanyol també té una bona oportunitat per la Copa de Campions, que és la Copa que sí, juguen que els, sí. els líders de cada grup de la Divisió d'Honor juvenil, i el, i el que guanya juga la, la Youth League. Sí. sí. Perquè la Youth League té eh té ah. dos quadres, té el quadre dels equips que Champions, Champions que els primers equips s'han classificat i després sí. el quadre dels els equips campions. De, de campions. M'encantaria crec que ho va fer el Depor i el Saragossa, fa poc, que jugaven a, que van jugar a Riazor i van jugar a la, a la, Romareda, poder veure partits de Youth League a Cornellà. Seria, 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 increïble. Però per això has de guanyar la divisió d'honor, no? Per això has, de guanyar, la, has Copa de de guanyar la, la, Copa de Campions. Clar, has de guanyar és, la Copa de Campions. És, és complicat, però... Que l'hem guanyat alguna vegada, però no moltes. Menys que, que, la, que la Copa del Rei, que sí que en tenim, que en tenim quatre, crec que al final ho hem dir, no? Quatre o sis, no me'n recordo. Ho hem dit, no me'n recordo. Ara me'n recordo. És igual. I a veure si podem tenir-ne un altra més. Chica no dues. Chica Exacte, xica dues. dues. Ara tancaria dures, el, cercle. Okay. dues. seguides. Okay. Una I... Dia. Anem a fer una cosa que és parlar de Fincas Bona Mar. Ja ho sabeu, Fincas Bona Mar, parlo cada dia, però és que és necessari que tu coneguis la seva web. Finquesboramar.com. perquè, Tal com fa el senyor Barrantes, pots entrar en aquella web, mirar, triar, remenar i veure quina de les propietats que t'ofereixen el Guillem i la Montse, que sóc qui mana a Finques Boromar, t'interessa més. Hi ha de molts tipus, hi ha de molts preus, hi ha de moltes circumstàncies. Pot ser a Gavà, pot ser a Viladecans, pot ser a Castelldefels, pot ser algun territori annex en, aquestes, eh, en aquest triangle que sempre et dibuixa la gent de Finques Boromar, un lloc perfecte, un lloc on s'hi viu molt bé, un lloc on pots comprar-te una casa, un pis, el que tu vulguis, el que estigui a l'alçada de la teva butxaca i també, doncs, al teu gust. Clar que sí. Finca Esbora Mar sempre, sempre, sempre et portaran de la maneta amb la major professionalitat, però també amb la tranquil·litat d'estar en família. 636 947 114. 636 947 114. Finca Mar com la seva web. Nois, hem arribat a la fi i... i ja està. Camí, ja pots marxar. Vinga. Sí, no, no, he vingut aquí amb una amb, amb un amb un optimisme radiant i marxo d'aquí amb, amb, un amb unes ganes de, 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 de llançar-me per... això per... és un esvingut no? Això és no? sí. es la vinagrada. no, no, però avui, avui gràcies, està gràcies molt... a aquest senyor, sobretot. Eh? Escolta, avui veritat. hem estat he, he dit, més, tranquil·lets, més tranquil·lets que ahir. Porque ahí va a ser Bueno, revolución. a ver, es que pones Paco López en cualquier coctelera y aquello, uy. Y tal, y no y tal, es que solo hay una sí. cosa, eh. tiene que pasar esto, si se cambia. Para ser, y como a pasado más panta, mol, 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 cuando estic tan de mal Paco. Y no lo voy a dejar ahí porque no quiero. Me traes una grabación tú también eh, o no? No, bueno, sí. si quieres te pongo alguna grabación tuya, tengo buena, eh. No no se piense mal, pero sí sí, algún carajo que bueno hay. Algún carajo que hay, sí. Antonio, ¿qué faremos? Yo creo que empataremos aún. Empataremos a un jo, tío. Pero digamos, es que... mente, miénteme. <risa> miénteme, van <laughs> de Venga, va, 1-3. 1-3. Tres. Uy, tres gols. Tampoco nos pasemos, bueno, eh. Bueno, va, te miento, 1-3. Pero miénteme con, con, bueno, con no verosimilitud. 0 o sea, algún... Si ens posem per davant, la, el, el Corcón haurà, haurà d'obrir-se. I allà els entraran els dubtes que ha dit aquí el, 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 el Carlos, es deia, no? Si Carlos, mm. pues, es que... I allà podem fer un segon. Jo crec que sí. t'imagines... Voy, voy, a no ser humilde, eh? però és es que, sí. es que jugava ben, eh? De titular. Jugava ben, sí. Va sí, ben, eh? Sí. Que tiene 76 anys. Juega ahí, aún está ahí. Se acuerda de RDT y la sangre. Eso, eso, es lo que yo te quería decir en el Corcón. Va, ben <laughs> Pero dijiste que no. Sí. Esta era buena, ¿eh? O sea, pero, pero, pero top. Sí. Vinga, va, irse per a vostra casa. Venga, Adeu, apa. Adeu, Nosaltres fem una petita pausa, tornem de seguida. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del Mau, 15 anys d'experiència al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. més perica de la barceloneta. <totipos> Ok, ja estem aquí. Eh, us haig de parlar d'una cosa molt important, que és Alta Cocina de Barrio, Granja Helena. Sí, sí, per què ho faig? Doncs ho faig per vosaltres, perquè sapigueu que és el secret millor guardat de Barcelona, perquè és així. Perquè tu estàs allà al passeig de la Zona Franca i no pots imaginar-te que hi ha un restaurant tan collonut, tan bo i tan perico. Eh, Para que es así, va, posamos alguna de las cosetas. Venga, que tengo una gana con Moru. agüita ni que canal em eh, a Granja pero lo he aplazado. Lo he aplazado. Hasta otro día de la semana que viene. Va, se Oh, Capipota, qué bo. Qué bo, Capipota. Eh, Pósame una otra cosa, Barrantes. Venga, va, guapo, que tenga hambre. Va, me quiero ir. Venga, ponme, ponme. Oh, también me agrada. Pero ponme otra. Sé más original, Barrantes, que cada día me pones lo mismo. Y hay muchas. ¿A eso qué era, Marta? Això, codorniu, no? Per, codorniu no existeix. Codorniu és un cava. Per Gualla, Guatlla. Guatlla. Això sí. No, no guatlla, guatlla. Vale, perfecte, és igual. Eh, ja ho saps, gran gelena, alta cocina de barri. Boníssim, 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 boníssim. T'ho dic en seriós, és boníssim. El dia que vagi us faré un videito. Ok, vale, venga, ja ho tenim. Anem al temps afegit, amb en Kowalski. Oye, eh, nos vamos a divertir mogollón, eh, en el, el corcón. Va a ser un espectáculo. Yo creo que sí, ¿no? <laughs> es que això no m'han comentat, però el tiu que ha dit no, es que claro, un partido defensivo tal, hostia jo veig Yo he hecho un partido molt... Fútbol Champany. Yo he hecho un partido muy estimulante por delante. ¿No? Qué mal rollo. Entonces, propuestas atractivas, innovadoras. A tope de power, sí. Sí, sí. Venga, va, ¿qué me explicas? Doncs porto un crossbar challenge que ha fet el Famaní, que l'han baixat a TikTok. Pels que no ho sapigueu, és bàsicament donar-li el traveser. Ah. I amb Clara Guanyadora, eh? Anem a veure'l. Ojo. S'ha fallat. No, no, no. estava cerca. S'ha fallat, però... Esa... Toma, Nai. La primera. Molt bé, eh? Bon toque. S'ha oh. oh. fallat. S'ha fallat Según i fallat, Nai... Hola, tío, muy bien, és eh? És que el millor de, de Nayadet és que recordeu que està a la recta final de recuperació d'una uh, operació de creuats. Sí. És a dir, és una jugadora que, que no sí. està en ritme de, de competició, que porta molts mesos fora, per tant, escolta'm, xapó. Oye, pues muy bien, ¿no? Tiene mucho de toque de esta Dios. cría, ¿eh? Muy bien, muy Nayadet bien. Nayadet o paso, ¿eh? Senyores y señores. Pues eso, oye, tú, pues jo la jo felicito, eh, primera, que s'està recuperant i després la seva bona punteria. Ok, què més? Després eh, porto un vídeo que ens ha passat el senyor Carlos Babs, Ai. de dir que li ha passat RCD Ambition, que és de The Clan Rai, jugador de l'Arsenal, doncs recriminant a un àrbitre, a un àrbitre que aquí coneixem molt bé. sou ben. All right, it's so bad! How can you be that bad? Honestly, put him in f***ing paint! F***! És es que és molt heavy, eh? De Clan Rage, com ho se ceba? I crec que no li, va, no li van treure ni groga ni res, crec. Però un moment, això és expulsió es que... i partits, eh? Ja, però pues que probablement no van I que, entendre ni què els deia. Pots ja. ficar-ho un altre cop? Aquesta és una altra. Pots ficar-ho sí. un altre cop? Ja, ja, però esto ha llegat, o sea, corre. Bueno, eh, si ho tenim, entonces, si ho tenim aquí, a mirar en eh... parte a posteriori. Es so cool. Pero claro, es que... Es so cool. Es so cool. Eso es mal, güey. ¿Cómo puedes ser tan malo? ¿Cómo puedes Hola. Heavy metal, ¿no? Sí, sí. Agil Manzano, ¿eh? Huh. I això està sortint ara per que ja el va dir pel mig. Perquè recordem que aquest bon home li va, el van fer internacional després de fotre'ns a nosaltres a segona divisió. Bueno, està la nevera, que bien, aquesta setmana. Bueno, sí, la nevera perquè és el Madrid, perquè a nosaltres és una risa. Una risa. Una risa, amigos. És de lo que hi ha. Què més? Ja ho tenim. Ja, ja, ho tenim. Bueno, I parlant Perfecte. del Real Madrid, la federació ha obert un expedient al Real Madrid pels vídeos contra els àrbitres per tot el que estan, aquesta maquinària que tenen desplegada a Real Madrid Televisió i tot ah. aquest pressing que estan fet, doncs, finalment la federació els ha obert un expedient per aquests vídeos. Bueno. Ha el comitè de, de disciplina. eh, pues, m'és igual, però almenys aconsegueixen el prop, seu propòsit o, no? No sé. Segurament el Madrid pagarà aquestes sancions encantadíssim i seguirà fent els vídeos. Ok, eh, anem a donar les gràcies a la gent. Vinga, som-hi, va. Ah, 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 vinga. S. Manel 91. S. Manel! Ah! Alberto Boni 23. Alberto Boni, oh! Alberto Boni, i beco coseta fas, avui no ho he dit, perdona Alberto, és el vostre home si necessiteu un producte Ibeco. Ibeco Zetafas, concessionari Ibeco de la Zona Franca. Aneu i pregunteu per ell. Digueu, l'Alberto Boni de la Grada, aquell tio d'allà. I ell us atendrà. Seguim. Gorrinakis pop. Gorrinakis. Eh, crac, eh, B-55. Crac, i baixa 55. I ara, ultimíssima hora, colla passigolla. Hombre, colla passigolla, que diu, venga, un superha blanc i blau. <tots> ah, va patir. Molt bé, gràcies a tots els que ens doneu suport dia a dia, eh? tal com està la cosa, con que està cayendo amb l'espanyol, que millor mmm, no pensar-hi. Doncs encara hi tenim gent que ens dona suport i us ho agraïm moltíssim. Anem ara a tancar el programa amb Estrella amb, la cervesa del Mediterrani. Som-hi. Estrella d'en patrocina el moment estrella del dia. Moment estrella del dia. Pel juvenil, sense cap mena de dubte. Perquè li el millor. Per la millor. semifinal d'avui a les 8 de la nit, el Carlos Tartiere contra l'Oviedo. Eh, pel Carles Casanova, també, que ha estat aquí amb nosaltres, eh, un dels integrants d'aquesta expedició del juvenil A, eh, i per això, per enviar-li les millors vibres des de la vinagrada, sí, també enviem bones vibres, i tot eh, el nostre suport des d'aquí, que aconsegueixin aquest bitllet per l'analada final. Tinc moltes ganes, no m'ho perdo avui, moltes ganes de veure-ho. Em sentaré a la tele, Espanyol Mèdia, ja ho sabeu, i tots a veure com el nostre juvenil es classifica cap a la final. Si ho aconsegueixen, serà meravellós. Si no ho aconsegueixen, segur que es deixen la pell, això sempre ens agrada. Ens veiem, amics. Fins demà. Bona tarda.